Comença l'hora en què uns individus que ja fa anys van passar la pubertat, però encara els pares els acompanyen fins a la porta de l'estudi, parlaran de la pitjor manera possible sobre la cultura pop. Benvinguts a Gignorants. Ei! Temazos, Bona, temazo. M'estava aquí a punt de fer un bailoteo que semblava la Rosalia, però no ho soc. Soc en Víctor, una setmana més aquí al vostre programa referència Geek, on parlem de tecnologia, videojocs, sèries, cinema i a vegades el que ens sorgeix, però no som experts, som ignorants. I per fer-ho no ho faig sol, i ho faig aquesta setmana amb en Kevin, acompanyadets. Però bueno, què tal, Kevin, com estàs? Bona setmana. Doncs molt bé, què tal? Doncs mira, amb una miqueta de ganes ja de tornar. Aquesta setmana serà una miqueta només entre tu i jo. M'agrada quan Però- és tan íntim totes aquestes coses, Però es venen unes setmanetes una Dures, miqueta sí. xules, no? Estem deixant que en Berni descansi i agafi forces. Són 2 setmanes sense ell, s'està fent etern. Però no li queda gaire perquè vingui. Ens ha deixat per bons motius. Serà pare? No és broma. T'imagines? No, spoiler. No, pobre té feina i no ha pogut venir, però ens ha promès que a partir de la setmana que ve estarà a tope. I ho deixarem, això, unes notícies al final del programa. Ho deixo caure, perquè ens seguiu fins al final, perquè venen uns convidats que no us ho espereu. Només això. I, com sabeu, ens podeu seguir a les principals xarxes socials, com pot ser Instagram, TikTok, Twitter, i llavors ens podeu escoltar quan vulgueu a les principals xarxes de streaming, com pot ser Spotify, iVoox, Apple i Google Podcast, Spreaker i Castbox. Que imagina que sóc burro inútil. Em sap molt greu titllar-me ja amb aquesta categoria, però que estàvem a Apple estava habilitat a Apple Podcast, però no els havia publicat. I la gent que ens volia... Nosaltres, durant 30 programes, perquè ja era el 30è programa d'aquesta temporada, nosaltres sí, ens podeu escoltar per Apple Podcast, i els pobres hi havia gent buscant-nos i no ens trobaven, però bueno, no, és culpa nostra, no, ens sap greu si ens buscàveu. I dir-nos, nois... Però tu, que el públic ho reclama, que el públic ho reclama. Senyors, espavilin. Exacte, però bueno, mira, demanem disculpes ja i ho deixem enllestit. Què més? Què us dic? Pues només dir unes petites coses del que parlem durant aquest programa. I és que a l'actualitat geek hi ha un colló de tecnologia aquesta setmana, no sé què ha passat, però bueno, i també cinema i algunes coses de videojocs, Però parlarem de tot l'esdeveniment de Google que ha presentat un colló de novetats, les restriccions de Google que presentaran en breus, i tu que veus YouTube tindràs restriccions. Et recomano seguir l'actualitat. Disney Plus, que es veu que estan de capa caiguda, estan perdent subscriptors, el Summerfest, bueno, un colló de coses a l'actualitat. Però també farem un petit pel forat, un altre cop sense en Berni, la seva secció, però li agafem el relleu encara que sigui de manera temporal, i parlarem de totes les tecnologies que surten al cinema i ens agradaria que tinguéssim a la realitat. Vull dir, un mix de conceptes que barrejarem. Què més? Doncs, nostàlgic, anirem al Nether. Només dic això. Per qui ho entengui sabrà de què parlarem a Nostàlgic. I el Ranking Geek, collons. El Ranking Geek hem empoderat i hem parlat de 2 dones i us hem demanat qui voleu que tregui la porra. I vosaltres mateixos haureu de parlar. Però bueno, no ens avancem a coneixements, anem per l'actualitat geek i a veure amb què comencem. Endavant, Kevin, amb el soneto. Actualitat Geek. Tinc un petit anunci que fer. A veure. Hem tingut un petit problema tècnic. No em diguis això. I és que s'ha parat la gravació, així que hem de tornar a començar. No! Joder, tio, ja ho teníem. No, és broma, tranquils. Ho he arreglat una mica, el que passa que ara feia dies que no la cagava i em sentia malament. Dic, no, és broma. És així o no? No. Ah. No s'ha parat pas, tranquil. Que cabrón, no m'espanti perquè
Estic aquí, que semblo, tinc 300.000 pantalles davant meu i jo ara per preocupar-me per això. No m'espantis, no m'espantis. Va, ara sí, anem per una mica per l'actualitat. I començaré jo, aquesta setmana, sempre li deixo els comandaments a en Kevin, però aquesta setmana he dit, hòstia, en Kevin és una mica a heavy. Ui, i Li falta una mica, li falta un estiu, a aquest pobre noi, no? li falta una bullida, està una mica bingo, saps? Sí. Està una mica mec, saps? Està una mica... Sí, una mica, sí. Va, i comencem per la primera notícia de la setmana, i és que Google va celebrar la seva peculiar Google I.O. en tot ple de novetats, i per qui no sàpiga és un dels esdeveniments que Google presenta tots els seus, últimament, hardware, dispositius, i també software, que està centrat normalment en molt de software. I porta uns 3, bueno, potser a partir de la pandèmia, que està agrupant tota la tecnologia i l'actualitat de software. I, bueno, que hem desglosat una mica els components, que hi ha coses molt, molt interessants. Anem primer per la part de hardware, que poder és el menys interessant, perquè, bueno, hòstia, fins que no si ens regalessin Google un dispositiu per poder provar-ho, en parlaríem, però no ens ho deixen. I és que ha presentat el nou Pixel 7a, que, bueno, per qui no ho sàpiga, ja està disponible per 509 euros i és un dels dispositius Android més top de gamma mitja, entre cometes mitja, perquè estem parlant de 509 euros, però és dels dispositius mòbils més top que pugueu triar. Què en podem treure d'allà, no? Doncs que té de les millors càmeres, vull dir, sí, estem parlant d'un segment de gamma mitja, de les millors càmeres, té actualitzacions durant 3 o 4 anys de seguretat i de sistema operatiu. Té, bueno, respecte al 6A que va sortir l'any passat, té pantalla amb una freqüència més alta, té, bueno, coses que s'han modernitzat i s'ha ficat al dia amb algunes coses. Disculpeu, perquè tant xerrar m'ofego. Te va ahogar, niño. Me va ahogar. Vull dir, si algú està pensant en un dispositiu Android, no ens dieu, tu, que aquí nosaltres no va dir, no. Però us ho recomanem que pugueu comprar-ho i estigui pensant en un dispositiu de gamma mitja o d'un import de 500 euros. Creiem que és el millor dispositiu Android que podeu trobar. I no és perquè sigui Google, ni perquè ens patrocini, que no ens patrocina, sinó que, hòstia, val la pena, és un dispositiu que val la pena. I no ens allarguem més perquè podríem estar tot el dia parlant perquè sou un friqui d'aquestes coses. Kevin, se't veu una mica desenfocat, però això és només per la gent que ens veu. No passa per res, doncs que fem una miqueta així, fem una mica de màgia i ja estaria. Hòstia, és en Kevin Copperfield. Hem tornat. Què més ens han presentat? Doncs a nivell de hardware han presentat el Google Pixel Fold i el Google Pixel Tablet. Evidentment, ho podeu deduir, el Google Pixel Tablet és una tablet que està en un segment molt interessant. Vull dir, està situat a l'iPad el barato. No sé com es diu, l'iPad barato. Però està en aquest segment de preus, és de 11 polzades en comparació, és una miqueta més gran. I què tindrà? Doncs tindrà totes les eines de Google optimitzades. Això estem parlant del, entre cometes, Office, que serien els GApps, que poden ser ja et dic, el de text, Excel, PowerPoint, tot això, i totes les aplicacions desenvolupades per Google d'ofimàtica estan optimitzades per aquesta aplicació, fins i tot algunes de fotografia. Però bueno, a veure què en traiem. És un preu per preu, aquest import és una mica elevat, sempre em decanto per recomanar un iPad. L'iPad, hòstia, està ben treballat, està ben optimitzat a nivell de tablets i no... Si vols Android per algun motiu concret, endavant. Però res més. I després una cosa molt interessant que ningú s'ho esperava realment, i és que ha presentat el Google Pixel Fold, a l'estil Samsung Fold, el típic mòbil plegable que tots tenim al cap de Samsung, que en format de llibre, que es plega i té una pantalla per fora bastant gran i després es doble, doncs ha presentat en aquest estil. Només estarà disponible als Estats Units, Alemanya, Regne Unit i Japó, i, sorprenentment, només tindrà un gruix, un cop desplegat, evidentment, de 6 mil·límetres, un dels mòbils més prims que ens podem trobar gairebé al mercat. Per un petit import,
de 1.899 euros. Bueno, lo típic, no? El que et sobra un dia a la cartera. Joder, Allò que dius, bueno, les sobres, no? és un sou, no? Hòstia, o dos, depèn de qui. Vosaltres, els pobres... No, fora I ara conyes. et vull fer una pregunta, Digui. ara així senzilla, bueno, i curta. En tema, tant pel Pixel Fold aquest, tant per la tablet, començant per la tablet, és que és el que tu comentaves, que pel mateix preu de 550 euros tens un iPad, llavors el que et dona un iPad, vulguis o no, també, ja estan optimitzades precisament per això. I llavors, tu si tinguessis que triar, què triaries? Bueno, ja ho has dit, no? Però si pots... Per un- per a- no? Justifica la teva resposta. Mira, per aquest Entre import, una tablet, aquesta, o, per un un import iPad? de 550, em decantaria per una tablet, un iPad. Vull dir, ja està la gamma baixa, eh? Vull dir, més que res per edició de foto o per la pantalla, que a vegades pot ser una mica millor, tot i que els marcs no estan gaire optimitzats i ara sembla ser que el de la versió 2022 està una mica millor. Però aquest import, iPad. Després, a partir d'aquí en amunt, ja estem intermig. Estem a un punt intermig. Hi ha, per exemple, la Xiaomi, la Mi Pad, que la Mi Pad 5 o 6, no recordo ben bé quina és, que està molt bé, està molt bé. La pantalla, hi ha la Pro, que està molt ben resolta, vull dir, ara sembla que es revifa una mica tota aquesta secció, bueno, tot aquest contingut de les tablets. Ja et contesto. Això, si vols un import més baix, si vols per un import més baix, evidentment Android, i te'n pots anar a les de Huawei, perquè encara que no tinguin els Google Services a nivell d'especificacions i si ets una mica apanyat, és brutal el que et subministren per un import tan baix, o si no te'n vas a les de Samsung. Vull dir, a les de Samsung tot el que té, tot com es diu, l'interfície no, cony, no en surt. Tot L'ecosistema. l'ecosistema, això, en sortia l'ambient, i l'ambient no. I aquí hi ha ambient carregat. Una mica carregador, no? Doncs està molt ben resolt. Què més? Què més? Digues. Referent, petita, ràpida opinió, referent als mòbils aquests plegables, tu ets gaire fan? Jo ja ho dic, no. Tu? Ara per ara no. El concepte està molt bé, però ara per ara no té sentit. Al cap de 40 plegades que puguis fer ja queda marca a la pantalla i no et dona una sensació d'uniformitat a la pantalla, no és gaire maco. Hòstia, per mi, ara per ara, no és una eina. Si t'és molt prescindible tenir una pantalla de 11 polzades, bueno, no, si fos 11 encara, de 8 polzades un cop desplegat per X motiu, bueno, parlem-ne. Però no, encara està massa verd aquesta tecnologia. Ja és més per friquis purs de la tecnologia. O molta pasta, també. O molta pasta, que es vulgui invertir en això, i tant. Què més ha presentat? Anem a les tecnologies i perquè anem ja pel software, i és que s'ha centrat molt en la intel·ligència artificial que està desenvolupant Google, o que ja ha desenvolupat. I és que l'IA de Google, BART, que hem parlat ja altres cops, ja està disponible a 180 països, exceptuant la Unió Europea, com no som els pringats, degut a les legislacions que s'estan treballant al Parlament Europeu. Com ja sabeu, hi ha hagut molt rebombori a Itàlia i altres països degut a que la IA ens agafa informació. Doncs estem pendents, però ja està disponible la majoria. Ei, un truquillo per qui vulgui fer-ho servir. Es pot fer servir VPN, dirà, hòstia, VPN, quina mandra, no tinc pasta. Ei, pots pagar o baixar-te el navegador Opera i el pots fer servir. De moment... O el Brave, també. O el Brave, sí, però bueno, l'Opera és una mica el més extès i el més fàcil d'utilitzar, perquè la VPN està bastant ben integrada. Només està en anglès, però durant l'any, vull dir, això en breus, estarà ja disponible en 40 idiomes i a saber si estarà en català durant aquest any. Esperem que sí i desitgem que estigui en català. Què més? Doncs BART, bueno, s'ha de dir que va presentar també el nou model de llenguatge de Google, que es diu Palm 2, és la segona versió, i que es basarà, bueno, és en el que es basarà totes les seves intel·ligències artificials, i tindrà suport a més de 100 idiomes. Aquí espero i entenc que estarà el català. Vull dir, hòstia, jo crec que ja està, és de les 100 llengües més parlades. Jo ja, bueno, no sé, si no el Google Traductor que faci la feina. BART ara integrarà també Google Lens, per qui no ho conegui, sigui usuari d'Android, pots fer servir
la teva càmera per reconèixer alguns components, algunes coses gadgets, i te busca informació respecte al que estàs enfocant. Doncs ara BART integrarà Google Lens i amb la intel·ligència artificial tu faràs una foto o estaràs gravant o estaràs enfocant i dirà, ei, això està relacionat aquí, o amb un cartell, estaràs caminant, enfocaràs un cartell de cine o el que sigui i fins i tot la intel·ligència artificial ja sabrà de què estàs parlant, podrà buscar informació al respecte, jo que sé, un tràiler, pot ser tan complexa com vulguem. Què més? Què integrarà? Tots coneixem Dalí, no? Coneixes Dalí, Midjourney, Stable Diffusion, les típiques... Pensava que deies Dalí el pintor, jaja, XD, perdó. No tinc amics, perdó. No, estem parlant de les principals intel·ligències artificials de creació d'imatges a partir de text o a partir d'imatges que tu puguis volcar. Doncs, per qui no ho conegui, Adobe, la famosa Photoshop, Illustrator, l'empresa mare del tractament d'imatges. De mare, quan parlo perquè ho porta tota aquesta gent. Doncs té l'eina que es diu Adobe Firefly. Firefly, què volia dir? Libèl·lula? Cuca de llum. Lucierna. Cuca de llum, sí. No em surti en català. Doncs Adobe té aquesta eina que desenvolupa imatges a partir de text i l'integrarà a Google. Això sí que és una cosa que m'ha semblat molt interessant, és que totes les imatges que generi aquesta intel·ligència artificial tindran la marca d'aigua per diferenciar el contingut que genera una IA o que genera un dispositiu, una persona. Vull dir, això ho trobo bé i que, a veure, evidentment es podrà editar, es podrà fer moltes coses, però ja per defecte et mostrarà aquesta informació per diferenciar que el contingut que genera amb una IA a la que no. També arribarà BART, la IA, totes les aplicacions que nosaltres coneixem com Gdocs, que parlàvem abans, o Gmail, per generar text o correus. Ens facilitarà escriure correus, escriure text, o el que sigui. Tu faràs un exemple de text, no? Un document de text. Tu ficaràs el document, escriuràs un text, començaràs a d'això i dius, hòstia, Google, ajuda'm a desenvolupar això. Doncs a partir d'allà tu pots dir, vale, necessito que ocupi tant, que no sé què, i la intel·ligència artificial et desenvoluparà tot el contingut que tu hagis realitzat. Això mateix amb els correus, amb els PowerPoints fins i tot, amb moltes altres eines de Gdocs que fa servir Google. Vull dir, molt bé. Vull dir, això sí que trobo utilitat per augmentar la productivitat en moltes tasques que són més pesades, pel meu gust. I és que sigui estalviar temps, no? I tant, i tant. Jo sempre intervinc en el millor moment. No. Que sigui estalviar una mica de temps i facilitar, doncs, oita. Bueno, fa unes setmanes, fa dos o tres, em sembla que una de les notícies era que s'havia augmentat l'eficiència un 56% en segons quines tasques i segons quines feines. És que és això el que hem de contemplar, vull dir, ens ha d'ajudar aquestes eines i com està enfocant d'alguna manera Google, em dóna la sensació que és la manera òptima de poder, de traslladar-ho i facilitar-ho, fer-ne introduir-ho a la gent que és més escèptica, perquè a vegades ens creiem que, ja vam parlar en un programa exclusivament d'això, de totes les IAs i com trauran, entre cometes, les feines i quins sectors trauran feina, però està en una fase molt prematura i ara hem de veure com ens ajudarà a ser més productius. I, no sé, jo crec que és una bona manera d'una cosa que està tan democratitzada com poden ser les aplicacions de Google a poder consumir aquest tipus d'intel·ligència i que no agafem por a aquestes tecnologies noves. Què més? Doncs ha parlat de Google Maps i és que a partir d'ara, gràcies a la intel·ligència artificial, vull dir, gairebé tot el que parlem avui serà intel·ligència artificial en la secció de Google, vull dir que en queden 4 punts més. Doncs a Google Maps es podrà visualitzar en 3D certes ciutats, tu podràs fer el seguiment he d'anar de Barcelona, de la Barceloneta, jo no em conec Barcelona, vull dir, no vull fotre la pota, anem del Mare Magnum a la plaça Catalunya. No sé, una cosa bastant bàsica. De pujar per les Rambles. Doncs a partir de l'intel·ligència artificial agafarà com un mode dron, vull dir, com si fos una càmera que està des de dalt i amb la informació que hi hagi del tràfic, amb la informació que hi hagi del temps, farà com una càmera que t'està seguint des de dalt. I tu veuràs tot el tràfic en temps real, simulat, no veuràs els cotxes per allà real, els cotxes de veritat que hi ha, però veuràs
tota la informació que està captant Google de diferents aplicacions en temps reals i en mode dron, com un dron que t'està gravant. I podràs seguir la teva ruta mitjançant amb aquest mode d'imatge. O sigui, quan tu dius de diferents aplicacions, vols dir de diferents dispositius? O sigui, pregunta, total ignorant. Sí, O sigui, vull dir, que et farà un mapejat en 3D amb punts d'altres dispositius, vols dir? Vull dir, per qui no sàpiga una mica, tu quan acceptes les cookies, quan acceptes altres coses, per l'ús de dispositius Android o dispositius Google Maps o aplicacions concretes, tu estàs acceptant compartir informació. Quan comparteixes informació, tu, per exemple, estàs en una retenció i estàs compartint directe, encara que no estiguis fent servir el Google Maps, estàs compartint que estàs el teu desplaçament. I, evidentment, saps per la geolocalització on estàs ubicat i per al temps que estàs allà, estàs compartint que, per exemple, hi ha tràfic. Doncs això, d'aquesta manera, pot arribar a una lògica Google de que hi ha retencions. Doncs a partir d'aquí és quan hi ha el càlcul de a veure quan trigues a desplaçar-te X temps, quan es va desembussant el tràfic, etc. Vull dir, quan acceptem les cookies és per aquest el motiu. Vale. Hòstia, doncs veus? Això no ho sabia, que tenien com aquesta facilitat per Sí, clar. com per recaptar informació i tot això. No ho sabia. Veus? Una altra cosa que s'aprèn avui. Sí, bueno, per això... Ja podem anar a dormir. Vinga. És això, vull dir... No, bueno, perquè hi ha gent com jo que seran uns despistats, que aquestes coses no ens hi fixem gaire i sempre va haver algú com tu que ens ho expliqui. Bueno, si ho he d'explicar de la meva manera... Com bons despistats que són. Ho tenim complicadot. Què més ens ha presentat? Doncs Google Fotos, la famosa aplicació que tenim tots per guardar les fotos al núvol o per, jo què sé, fins i tot que ens recordi cada X temps quan vas fer una foto. Doncs tindrà incorporada una IA a partir d'aquest any que permetrà millorar automàticament les fotografies per exemple, una cosa tan bàsica, la llum, doncs de manera automàtica et resoldrà i t'ho millorarà perquè sigui una millor interpretació. Una cosa que m'ha volat molt al cap és que et permetrà escollir els elements de la... És que no em puc mostrar un vídeo perquè no sé si em saltarà un anunci, prefereixo no mostrar-ho. Però es veurà com en una imatge hi ha, per exemple, imaginem-nos una sala a seques, amb un sofà i unes persones allà. Doncs et permetrà reconèixer el component del sofà amb les persones i et permetrà moure el sofà de lloc a la mateixa foto. I l'espai buit el reemplenarà amb intel·ligència artificial o retallarà els components i et permetrà moure els components molt fàcilment, com un quadre a la paret, moure'l de lloc. Fins i tot, una cosa molt, molt heavy, canviar l'hora del dia. Tu fas una foto, un paisatge, i això hi té una llum, hi ha les metadades d'una foto, no? Que et diu quan s'ha fet la foto, etc. Doncs et permetrà modificar l'hora del dia i, jo què sé, canviar la llum de la foto, que hi hagi pluja, bueno, una bajanada. Vull dir, serà una cosa molt interessant. A nivell de fotografia, facilitarà una mica l'edició de fotos. Què més? Ja necessitarem el típic aquell de... Algú em pot eliminar aquest senyor d'aquí darrere de la meva foto? Això, només prement a la persona, et dirà, vols eliminar aquest component? Pum, te l'elimina i te'l reemplenarà segons el contingut. Joder. Sí. Google Search, el famós buscador de Google que tothom fa servir, no? Doncs millorarà el seu motor de cerca i incorporarà la IA, però per tenir un mode conversa. Què és un mode conversa? Doncs tu diràs, ei, hola, Google, com un Alexa, no? O com un Google Assistant o un Siri o, bueno, els diferents que hi hagi. Tu tindràs una interacció i diràs, vale, necessito això. I diràs, necessites alguna cosa més? Sí, necessito això. I això altre, pum. Serà una mica com una conversa i et permetrà cercar el que tu vols. Vull dir, incorporar-ho dintre del Google Search. Llavors, una cosa que m'ha semblat super interessant i que se li desmuntarà el show, com es diu aquell youtuber que dona tants calés? Que guanya Mr. Beast? Mr. Beast, aquest que fa concursos i guanya tantes coses. Doncs aquest tio fa vídeos en anglès i després ho porta al català.
Ai, el català, sí, tant de bo. El castellà, Castellà, no? vale? Però en castellà de Sud-amèrica, bueno, fa una traducció d'això, però fet per ell, oficialment per ell. Doncs, ara Google ha desenvolupat un traductor universal per a vídeos, que agafarà la teva veu, traduirà el contingut... Ui, perdoneu. Ara sí. Estàs bé, Víctor? Sí, estic bé. Podràs traduir vídeos poder en temps real fins i tot, posant la teva veu. Això és una cosa que s'ha vist molt últimament, de que permeten canviar Bueno, hi ha IAs que tu li passes un vídeo parlant en castellà i automàticament te'l tradueix per sobre i fica la teva veu, simular la teva veu, ja et dic, ho agafem amb pinces d'aquest contingut i et parla en anglès, ho tradueix a l'anglès. Doncs això és el que intentarà incloure Google amb la seva intel·ligència artificial. El que no se sap, i sabem que sempre triguen molt a incloure-ho a YouTube, totes aquestes tecnologies, és si arribarà a YouTube. I si arriba, no sabem quan. Ja per últim, una mica més per sobre, va presentar la versió nova d'Android 14, no és ben bé nova, ja és la beta 2, que sabem que sempre surt per l'agost-setembre i algunes característiques però que no són gaire importants, simplement a nivell estètic, algunes modificacions, alguna incorporació d'intel·ligència artificial i poqueta cosa més. I llavors, algunes novetats del sistema operatiu per rellotges smartwatch, que el Wear OS, el famós Wear OS, i bueno, que com a gran notícia que s'ha fet una mica de rebombori últimament, i és que incorporarà de manera nadiva el WhatsApp, que podràs escriure WhatsApps, bueno, ja podies escriure WhatsApps, però podràs enviar notes de veu, podràs veure el contingut de manera molt més desenvolupada des del rellotge, etc. És un breu resum que és molt extens, però sí. Estic mutet? Xupito? No, t'escolto. No? Vale, menys mal, dic, perquè ja comencem forts també, Home, això del Wear OS també, jo crec que està bastant bé. Ja, a veure, l'Apple Watch també jo no en tinc, però me l'han deixat i està bastant guapo, però... Trobo que les marques no estan apostant com caldria per Wear OS, perquè fos una eina una mica més extesa. Perquè hi ha marques molt concretes, a Samsung sobretot, ja hi ha un vincle amb Google i Samsung per desenvolupar una mica millor contingut amb els seus dispositius del canell. Però les marques no acaben d'apostar. Huawei té els seus propis sistema operatiu, Amazfit, Xiaomi, el que sigui. Jo, per exemple, tinc un TicWatch, que en el seu moment era dels millors Wear OS, i per mi no acaben d'apostar. Al meu gust, el millor Wear OS, Samsung, de calaix. Però, hòstia, per mi falta una mica que apretin les empreses. O sigui, tu ara mateix, si haguessis de recomanar una compra d'un smartwatch, diries Samsung abans que l'Apple Watch. Sí, el Samsung Galaxy Watch 4. És una mica 4. Si ets d'Android... Sí. No, ni que no ho siguis, Vull dir, ja està bé. Vull dir, el Galaxy 4 el pots trobar per un bon preu, uns 150 euros, tranquil·lament. I està molt bé aquest rellotge. Llavors, ja et dic, un Apple Watch, per què el vols? Per fer maco? Un Apple Watch. Si vols una cosa per fer esport, sí, hi ha bones aplicacions, el mateix per Android, evidentment, però vés amb un producte més tècnic i no castigues els diners amb això. La meva experiència i el que m'agrada informar-me, I fins aquí la part de Google, si voleu. Com a dada curiosa, ara mateix, el Galaxy Watch 4 Bluetooth, sí, entre parèntesis, 44 mil·límetres, el gran esgotat. O sigui, sí, és un dels rellotges més consumits. També hi ha el 5. El 5 els va presentar a principis d'any, però també és una miqueta més car i bueno. També hi ha el de 42 mil·límetres, l'esfera de 42, i crec que hi ha un altre d'esfera de 40. Però bueno, el de 42 crec que és el més extès. I després hi ha els pros, hi ha LTE, que pots ficar targetes mòbils, etc. Vale, Kevin, tu mateix, perquè ens hem encantat a fondo amb Google. Sí, hem anat. Doncs mira, que
Per la següent notícia passem d'una innovació de tecnologies cap a una innovació, entre moltes cometes, en una de les plataformes de streaming de Disney Plus, que no estan de gaire celebració perquè, segons han fet com es diu això? T'ho diré, amb un comunicat als accionistes, han perdut 4 milions de subscriptors globals. I Olé. això ha fet tremolar una mica el que ve a ser tota l'estructura de Disney Plus perquè, bueno, ha adoptat la mesura que ha pres HBO, que és netejar sèries i unificar plataformes, perquè si no, no se'n surten. I, bueno, com deia, degut a que aquesta sagnia de subscripcions amb els resultats que han anunciat amb els accionistes, doncs han pres la mesura de el que comentava. Vale. Moltes gràcies per la punta, Víctor, perquè dic, aviam, està succeint alguna cosa i no sabia què. Bueno, doncs, què és el... Ho haig de dir, o sigui, tinc un contracte, vosaltres no ho sabeu, però tinc un contracte, vale? I què és el que passa? Actualment, la plataforma, o és que ho havia dit si no exploto, la plataforma compta amb 157,8 milions d'usuaris, de subscriptors, perdó, bastant menys dels que s'esperava, vale? A hores d'aquest any, que eren uns 163,2. Això eren unes dades aproximades que van fer aquests de Disney i, bueno, no estan en la situació com esperava. I la situació ve deguda a que jo sóc una mica com un crupier, no? O sigui, jo reparteixo les cartes, pim-pam. La majoria d'aquests 4 milions de subscriptors... No estic muted, no? Vale. No. De subscriptors... Vale, no, perquè ja falta que jo vagi parlant i ja estigui mutejat. Doncs la majoria d'aquestes 4 milions de subscripcions, que ja no hi són, provenen de l'Índia. Per què? Perquè allà tenen un servei que es diu Disney Plus Hotstar, que és una cosa índia que tenen ells allà, que van perdre els drets de la Indian Premier League de críquet. Que dius, bueno, el críquet se'l mirarà pues, als indis, efectivament. I com que es veu que allà és un servei, o sigui, és un esport que els hi torna bojos, com s'ho aquí al futbol i als Estats Units el futbol americà, pues, com que han perdut els drets, doncs els indis han dit, bueno, com que jo això no ho tinc, me'n vaig cap aquí. Me'n vaig d'aquí. I només el que ve a ser Estats Units i Canadà... Que se't talla molt el micròfon. O ets tu que fa silencis? Sí o no? No, és que hi ha hagut un moment en què no sé per què tinc la gata aquí, que està molt nerviosa i m'està tocant una mica els nassos. Doncs, com deia, als Estats Units i al Canadà, Disney Plus només ha perdut 300.000 usuaris. Que també dic una cosa, són uns quants, fins a sumar un total de 46,3 milions de subscriptors. I ha incrementat 1 milió en els mercats internacionals, evidentment, traient l'Índia, perquè allà ha perdut 4, o sigui que bon balanç. I una de les solucions que ha proposat Disney és llançar als Estats Units, de moment i com sempre, com a mesura inicial per veure com funciona, que llavors ja arribarà a la resta del món, és utilitzar una sola aplicació que unifiqui Disney Plus i Hulu. Hulu. Fins ara, que era un canal totalment independent de la programació de Disney Plus. Vale? Llavors, aquesta aplicació es preveu que es llenci a finals del 2023 i els dos canals com o sigui, Disney Plus i Hulu com ESPN Plus continuaran disponibles com a opcions independents. De moment és una mesura que no sé si serà gaire de control de danys, però... Bueno, és una cosa que també no pinta gaire bé. Ho estava aplicant HBO, també amb la seva plataforma que es diu HBO Max, que l'any que ve passarà a ser Max, i és per englobar diferents plataformes, agrupar una mica, segurament, diferents plataformes que tenen. No, ara ben bé no les conec, però tenen diferents plataformes. I d'aquesta manera... Joder, avui tinc la veu... Perdoneu, tinc la veu una mica cascadota. Doncs tenen diferents plataformes i d'alguna manera si ho agrupes podràs incrementar... No tenen un consum tan alt, la gent no consumeix algun tipus de plataformes i algunes sí, i si ho agrupes et permetrà pujar el preu de les plataformes i d'aquesta manera tindràs més subscriptors, una plataforma més cara i no alguns escampats i que no evidentment és molt difícil que et paguin dues plataformes o tres.
Sobretot és per aquests els motius. Home, jo suposo que deuen fer aquesta estratègia, però clar, de fet, en tu van fer el càlcul així una mica ràpid, que són 4 milions de subscriptors per 9 euros al mes, són 36 milions comptem, sí, 40 milions més Sí. o menys. Entre 35 i 40 milions d'euros o de dòlars. S'hauria de mirar quin import es paga allà, etcètera, Vull dir... Bueno, clar, nosaltres ho vàrem mirar des d'aquí. Llavors allà potser tenen un altre preu, però bueno, són diners. Sí, sí. Però bueno, tot això encara no ha acabat, i és que Bob Iger i la cap financera Christine McCarthy van parlar de detallar el contingut que hi havia a Disney Plus i a Hulu, perquè, bueno, és una mica el que va passar amb totes les plataformes de streaming, que hi ha de tot i de res a la vegada. I volien estalviar 3.000 milions de dòlars en aquest 2023 dels 30.000 que varen gastar l'any fiscal de l'any passat. I Hòstia, que, és un percentatge elevat, és un 10%, No, i es diu ràpid, perquè estalviar 3.000 milions de dòlars són 3.000 milions de dòlars, no són 5 euros. Sí, sí. És un import elevat. No sé, has desretallat bastant. Bueno, pot dir que Bob Iger és el CEO de Disney Plus, Bueno, ja està, és només aquest comentari. Com a dada inclusiva. I que no només aquest retall d'aquests 3.000 milions de dòlars no només inclourà la ficció, sinó que també la compra de drets per a transmissions esportives, que segurament deuen haver dit, ostres, ja que ens ha passat això amb la Indian Premier League d'aquesta de cricket, no volem que ens torni a passar més perquè encara se'ns en va més gent. Tu l'estaves seguint, la de cricket? La lliga de cricket? Jo, de fet, jo vaig deixar de pagar Disney Plus Índia perquè la van deixar de fer. Quin era el teu jugador preferit? És que no ho puc dir perquè la gent no el coneixerà. Però bueno. Però bueno, digue-m'ho, que això ho podeu buscar a Google. És en Quentin Inventino. doncs, bueno, aquest és el panorama de Disney Plus, que com molts d'altres plataformes estan una mica cagadots. Que estan veient que estan perdent subscriptors com Netflix, i està complicada la situació. Bueno, ja està bé, tu, que es fiquis les piles. S'ha de dir que havia començat molt bé, molt a tope... Sí, digues. I a més, li sumem també el de la vaga dels guionistes, o sigui que tots són beneficis en aquest moment. Sí, després en parlarem d'això. Doncs anem per una d'altres de les notícies... No volia fer l'espoiler, perdó. No. Després anem per una de les notícies també, una notícia bastant breu, i és que degut a que nosaltres també farem un seguiment en directe i després ho comentarem als podcasts setmanals com toqui, dels esdeveniments que hi haurà durant tot el mes de juny sobre els videojocs, perquè hi haurà moltes presentacions de totes les desenvolupadores. Doncs un dels esdeveniments més importants serà el Summer Game Fest, que és el que desenvolupa en Doritos, el tiet Doritos, que no ens surt mai el nom. La veritat és Dorito Boy. El vas batejar amb Doritos i ja no sé com es diu, la veritat. Nightly o alguna cosa així? Bueno, no ho sé. I és que és el festival que celebrarà el pròxim 8 de juny, per tant, us encomanem que, si voleu, el 8 de juny a la tarda, que és quan es fa el d'això, no sé si és a les 9 del vespre o a les 7 del vespre, un d'aquests horaris, ha presentat un merder d'empreses que sortiran en el seu esdeveniment, que no és normal, perquè pensem que totes aquestes empreses, o moltes d'elles, si més no, tindran el seu propi esdeveniment, i que hagin deixat contingut especial per a aquest tipus d'esdeveniment vol dir la importància que té aquest event. Quina ha estat una d'elles, dels que han confirmat la seva assistència? Pot ser la mateixa PlayStation, Xbox, que també té el seu esdeveniment a part, Capcom, Sega, CD Projekt, Bandai, Namco... Netflix, fins i tot, Activision, que a saber o no si serà de Xbox, Ubisoft, Warner Bros. Hi ha de les majors desenvolupadores de videojocs, tot i que tenen el seu propi esdeveniment durant el mes de juny, doncs podrem parlar de que hi ha molta fato en aquest esdeveniment. Jo crec que pot ser dels més importants de l'any.
Tens en una d'aquestes desenvolupadores, tens algun videojoc o algun feeling que creus que serà més top, Kevin? Jo no ho sé, jo estic a l'espera, perquè que de cop totes hagin volgut participar quan varen dir que no, i ara sí, potser, no sé, potser serà més una mica de presentar coses, anem a dir-ho, no tan importants. Perquè, és clar, ara al juny surt ja, per exemple, el que té més fort Square Enix i PlayStation és el Final Fantasy XVI, que surt ja el 6 de juny, si malament no recordo, o no sé quin dia de juny surt, i no sé si coincideix juntament amb el Summer Game Fest, però, o sigui, amb alguna de les presentacions em refereixo. Evidentment, el 6 no coincidiria, però no sé si és el 6 o més endavant. Jo només I de espero tot que en alguna l'altre- d'aquests esdeveniments Xbox digui ei, ja està disponible a Game Pass a partir de ja, algun joc que ningú sabia. Només espero que faci això. Home, Perquè com no... es Perquè, comentava... perquè molt malament. Vull dir, Es Xbox espero que sigui comentava les piles. un dels jocs més esperats era Silk Song, No, aquest ja està posposat. Ja ho han dit. Que no sortirà la primera meitat de l'any. però ja l'altre dia van dir, nois, em sap greu, però ens anem cap a finals d'any. I és Sí, com, sí. cabron. Sí, sí. Bueno, fins aquí una mica la notícia aquesta, no? I anem per la següent, i és que, bueno, com no, tenim la típica notícia de la setmana de Twitter i Elon Musk. I és que ha tuitat directament: tinc un CEO. Això és el que ha anunciat mitjançant un tuit a Elon Musk, que diu que, com ja sabem, va dir que deixaria el seu càrrec de director executiu de Twitter, bueno, de la seva empresa X-Corp, que sabem que ja hem parlat també en el seu programa corresponent sobre les 4 empreses que havia desenvolupat per poder realitzar la compra. I ha dit: estic emocionat d'anunciar que tinc un nou CEO. Ha tuitat l'11 de maig. Els detalls són, de moment, substancialment escassos, no hi ha gaire informació. Es comença a dir que potser hi ha un nom concret d'una persona concreta, però el multimilionari ha indicat que en 6 setmanes una dona es posarà endavant, al capdavant de la xarxa social. No obstant això, encara no s'ha revelat el nom. Ja et dic, hi ha alguns noms que indiquen que serà Linda Yaccarino. No conec gaire aquesta noia, no sé quin perfil té a nivell ni acadèmic, ni executiu, ni res. I en sintonia amb les promeses del passat, el també CEO de Tesla ha assenyalat que les seves noves responsabilitats dintre Twitter estan relacionades a la supervisió de productes, programari i operacions. Per tant, serà el típic assessor, advisor, o com li volem anomenar, que parlarà una mica de coses inventades. No. Intentarà fer fum i vendre fum i fer presentacions d'algun contingut. Què més, Kevin? T'ho deixo a les teves mans, la segona notícia. Volem passar per sobre perquè com cada setmana hi ha alguna història rara, no sabem què passa. I crec que toca Chupito. Efectivament, un altre xupito, si és que... No et muntegis més, és igual. Avui, senyores i senyors, serà una tarda complicada. Va, som-hi, el Doncs següent. ara tornem a Google, bueno, més concretament a YouTube, i és que ara YouTube s'ha ficat una miqueta ja amb la idea fixa d'impedir que vegis vídeos si utilitzes bloquejadors d'anuncis, ja sigui AdBlock, AdBlock Plus o coses així. I ara mateix... Ui, perdoneu que una mica més, i m'afogo jo sol. Està provant ara mateix prohibir els blocadors d'anuncis, com ja porten unes setmanes dient-ho, però ara ja s'han ficat una mica en sèrio i estan en fase de proves per evitar que els usuaris utilitzin eines per saltar-se els anuncis, perquè evidentment és una manera d'evitar una de la part de monetització dels usuaris i també que afecta a la pròpia YouTube. A més, pretén presentar-se com una raó de pes perquè considerin optar a la subscripció de pagament, que és aquest al YouTube Premium, que tothom sempre prova un mes i que no, que em deixis, pesat, prou. I visualitzar el contingut sense interrupcions. Cap i a la fi, el de sempre. No vols anuncis? Passa per caixa. Alguns usuaris van comentar res que en ingressar a YouTube amb l'esmentat programa s'havien trobat amb una finestra emergent, un pop-up, que deia que els adblocks o blocadors d'anuncis no estan permesos a YouTube i que estava acompanyat de dues alternatives, o desactivar el bloquejador d'anuncis o pagar per utilitzar YouTube Premium.
que ara mateix no sé a quan està, però bueno, és una optativa, no? De moment encara no és una cosa que no l'hagin implementat al 100%, però sí que hi ha diversos usuaris s'han trobat amb aquesta situació de dir, evidentment nosaltres aquí no podem promoure l'ús de bloquejadors perquè no és una cosa lícita, però bueno, també han considerat restringir Tu la qualitat pots màxima. fer servir bloquejadors, no és pas una cosa il·legal, Vull dir, tu Bueno, pots. però no és... No, jo dic que no sigui... que no és una cosa ètica de dir, bueno, Per què no? utilitzeu bloquejadors d'anuncis per la gent. Home, perquè Ah, la gent es guanya... Clar, saps? O sigui, la gent és com vale, nosaltres. bueno, Si pots nosaltres... arribar a entendre, però, bueno, a veure, no és pas il·legal i O tu sigui, pots fer podeu ús... poder utilitzar... Ara... Home, jo sí que els utilitzo, però això no ho diu. També doncs, s'han considerat restringir la qualitat màxima disponible fent que la producció en 4K actualment sigui un avantatge exclusiu de YouTube Premium. O sigui que si tu tens un monitor que et permet reproduir a 4K, els vídeos de YouTube estan capats a 2K, que bueno, que em sembla que l'usuari mig tant li carda, però per la gent que té monitors de 4K, doncs... Home, per mi sí que trobo una putada, perquè, vulguis o no, t'està obligant a fer ús del Premium. Deixant a part d'això dels vídeos o que no et permeti, mira, ho assumeixes i que ja està. Però que no puguis començar a consumir algun tipus de contingut com toca, i el dels anuncis també ho entenc. De que, hòstia, es reprodueix un anunci mig reproducció d'un vídeo. Però això, per exemple, de 4K que deien, o aquí un temps a saber què és, que ja no pots parlar pel xat, una parida, o deixar comentaris, o que estàs limitat a una quantitat de comentaris mensuals. Ho estic anant molt més enllà, Però quan comencin aquí i obliguin a fer servir YouTube Premium, evidentment que té altres avantatges, que pots escoltar música, pots descarregar-te els vídeos, altres parides, Però, joder. És complicat. Bueno, ells han de monetitzar, no ens enganyem. Clar. És una empresa. Actualment el tenim a 12 euros al mes i amb el pla familiar, que és una miqueta el que vindria a ser el mateix que Spotify, són 18 euros al mes. Però esclar, 18 entre 5, evidentment queda molt millor que no pas 12 euros una persona. Però clar, llavors això es pot convertir una mica en el Twitter Blue del màquina d'Elon Musk, de dir, bueno, tu vols coses que de normal hauries de tenir? Paga. Vols resolució en 4K? Paga. Això és maco? Home, no. Perquè al cap i a la fi, o sigui, no té res a veure que tu et gastis la pasta en un monitor per veure les coses millor, perquè llavors, a més, et facin pagar. I és com, a veure, noi, ja n'hi ha prou de pagar. Doncs bueno, saltem a la següent notícia de la setmana, i és que, bueno, ja vam parlar també de que la famosa vaga de guionistes que estan portant a terme des de Hollywood. Doncs ja han començat a saltar algunes de les sèries que de manera més ferma que han patit un endarreriment, i una de les principals, a part de la pel·li de Blade, que ja tenim tots una mica més present, és que American Horror Story, de la plataforma FX, The Mandalorian, la temporada 4, Andor, la temporada 2, Big Mouth, Cobra Kai, Daredevil, la de Disney que tenia que treure en breus, El Senyor dels Anells, Els Anells de Poder també, quina més? Severance o Separación d'Apple TV, Stranger Things, The Last of Us o Yellow Jackets, entre d'altres, evidentment, han dit que ja posposaran la seva producció i sense nou avís no se sap quan podrem consumir aquest contingut. Per sort, entre cometes, la Casa del Dragón ja està confirmada que no es veurà afectada, però em fa patir que això no comporti que durant un lapse de temps no tinguem contingut nou a les plataformes. I és una cosa que podem parlar a partir de la setmana que ve amb en Pol, però també podem pensar nosaltres que això sí que afectarà i que arribarà potser aquí un any, que és quan podem començar, o una miqueta menys, a veure la repercussió de tot això, que ens faltarà contingut a les plataformes. I no dic
que sigui per cosa nostra que han d'espavilar, Vull dir, a tope amb si és un sindicat o no, no ho sé, això, però si han de reclamar condicions que sí, que ho han de reclamar, perquè el que he pogut estar llegint, han d'anar a tope amb això. Home, jo crec que és una cosa bastant important de que si tenen unes condicions laborals... Bueno, clar, és que al cap i a la fi no tenen vacances. Bueno, segurament deuen tenir vacances, però que em refereixo que la producció de sèries és una cosa sempre molt continuada. No? Si tu vols que sempre hi hagin, clar. I ara que tens tants serveis com HBO, Netflix, Disney+, Paramount, o sigui, tens un colló de coses i també quanta gent es dedica a ser guionista? Sí, Aquesta sí. també és una altra. Quanta gent coneixes? Bueno, evidentment, potser sí que no, que hi ha gent, però tampoc és una cosa que diguis... No, està i molt extès, bons la professió de guionistes, a guionista. veure, qualsevol pot ser-ho, però A per part fer-ho d'això. malament, Vull dir, no ens enganyem. Mhm. Però estan molt mal pagats, els fan contractes de merda, que no duren ni setmanes a vegades, i ells el que reclamen tenir continuïtat mínim de 10 setmanes, o alguna cosa així. Que estem parlant que són 2 És mesos que i tu mig, para-t'ho a pensar, 10 setmanes, que això són 2 mesos i mig. O És sigui, que a vegades els és contracten per dies, res. imagina't. I tu Vull imagina que dir, et contractin a tu per per 2 mesos i mig, sí, però per dies? Hòstia, és durillo, molt, molt, molt. Vale, i anem per la següent un altre cop, i és que ens estem encantant i no us vull entretenir amb coses que us interessen. I és que Intel i AMD creuen que el mercat de PCs ja ha tocat fons i la recuperació s'acosta, encara que planteja dubtes molt seriosos. I durant el primer trimestre de 2023, les vendes dels processadors per a PC s'han desplomat. Tots ho sabíem. Una mica que per primera vegada en molts anys, AMD ha tingut pèrdues com a resultat d'una caiguda de les seves vendes, de les CPUs, els processadors típics, del 64%. I a Intel no li ha anat molt millor, i de fet és que li ha caigut fins a un 36%, vull dir que és una cosa, un fet històric a nivell d'Intel. Tots sabem que durant el 2020 i el 2021, com va haver-hi la pandèmia, van ser anys molt durs, però els fabricants d'ordinadors i portàtils a sobre taula van fer el seu agost. Vull dir, van aprofitar el moment i van vendre pràcticament tot el que eren capaços de fabricar. Tots sabem els motius, no? Vull dir, teletreball, gent es queda a casa, etc etc. Deguts a motius econòmics, com la inflació i altres tipus de conflictes que no són capaços d'exposar perquè se'ns escapa una mica, com poden ser les guerres o moviments geopolítics o interessos polítics o econòmics, la gent no té tanta capacitat de consum. Sabem que, bueno, encara que hi hagi la inflació de l'hòstia, no han pujat els sous com toca. L'ISAT-SU és un nom encara que sí. L'ISAT-SU, ja, L'ISAT-SU, estàs bé? No, sí, estic bé. L'ISAT-SU, la directora general d'AMD, creu que durant el primer trimestre del 2023 el mercat dels PCs de consum haurà tocat fons, per la qual cosa d'ara endavant començarà a reprendre el rumb. Els màxims responsables d'Intel i AMD preveuen que durant el segon semestre del 2023 la venda d'ordinadors i servidors començarà a recuperar terreny. Per tant, una conclusió que podem prendre és que ara és el moment de comprar un PC, si volem un PC amb certes característiques. Perquè a partir de juny o juliol pot ser que comencem a veure un altre cop increment dels components, degut a que la demanda també comenci a augmentar, no pas per la productivitat o la producció d'aquests productes, sinó que la gent començarà a consumir més. No sé que si acabarà ser un vaticini per part d'Intel i AMD o serà una parida per començar ja a l'agost, el seu agost, i vendre ja més productes de manera imminent. Joder, doncs ja sabeu, si voleu un PC nou, aprofiteu ara. Ja, per tu mateix, amb el Pues següent. anem a per l'última, i és que em sembla que No, penúltima, ja tocava. penúltima. Hi ha molta... Mana? Penúltima. Hòstia, sí. La penúltima, perdó. Que ja tocava. És que ja ha arribat. Zelda Tears of the Kingdom ha sortit aquesta setmana, que és la nova aventura del Link, continuant el Breath of the Wild, i és una mica el que la gent s'esperava. És bastant continuista,
és veritat, però molta gent també tenia una mica de por de dir em sembla que serà un 1.5 en comptes d'un 2. No? Incorporarà coses noves, ens agradarà, si no, i és que la veritat a la gent li ha agradat moltíssim. Bueno, també s'ha de dir que a les 2 hores o 3, des de que es donar el tret de sortida, ja hi havia vídeos a internet de estructures que es poden fer en el joc una mica qüestionables. Vale? I ho deixarem aquí. No és per menys, vale? La sensació... Una de les coses que també ha agradat moltíssim és que la sensació d'exploració infinita és una passada, vale? De possibilitats obertes per jugar al nostre ritme. La diversió es multiplica amb una dificultat també bastant més ajustada, també s'ha de dir que tampoc és una cosa que diguis, bueno, comencem a fer coses aquí bogeries i que el joc és superfàcil, no, ja presenta un repte com una mica doncs, com amb l'altre, no? Amb masmorres i temples millors dissenyats i amb l'arribada de les habilitats, vale? Que converteixen la proposta de Nintendo en una autèntica joguina d'experimentació amb les físiques dels objectes i és una passada. El primer tutorial, bueno, els primers tutorials que t'expliquen com enganxar les peces, com funcionen una mica les dinàmiques i les mecàniques, està molt ben implementat i això a nivell de programació, evidentment nosaltres, i molt menys jo, no som pas experts en programació, però comenten que programar tota aquesta relació de físiques diuen que és bastant complicat. Això ja ho deixem pels experts. Sorprèn que ho pugui moure això una Switch. Bueno, jo suposo que per això està bastant capat a nivell de FPS, perquè com allò ho posis de 60 FPS, la Switch potser el que fa és suïcidar-se, o sigui, es crema ell el microchip i diu ja no me'n sec més. Fins aquí ha arribat la meva vida. I bueno, una de les coses que també ha agradat moltíssim és que és un joc per tothom, vale? I en totes les seves cares mostra l'excel·lència. Els nanos, gent jove, per dir-ho d'una manera, i els més petits poden disfrutar, i els més grans també és un repte per a aquells jugadors que són una miqueta més tryhards, anem a dir-ho així, que els interessi pues, fer coses més elaborades. No té res d'estrany, vale? Que la crítica hagi rebut de forma unànimament positiva el joc. O sigui, a tot arreu està molt ben valorat. Com per exemple OpenCritic, una de les pàgines, bueno, un dels portals de crítiques de videojocs, no tan, anem a dir-ho així, manipulat pel públic com Metacritic, que allà és una miqueta lamentable, és el millor joc valorat a la història que tenen allà. O sigui, ara mateix, si malament no recordo, estava en un 97%, o sigui, està gairebé al 100%. I també hi ha gaires, bueno, lo de sempre, no? A Metacritic i la premsa, doncs tothom li fica 100, 90 i picos. Metacritic, The Guardian, The Telegraph, els de, òbviament, Nintendo Insider, PC Mag i, bueno, moltes altres pàgines de premsa i de reviews li han donat notazes. Llavors també ens plantegem diverses qüestions, no? Es pot ser tan rotund amb aquestes preguntes, o sigui, amb aquestes respostes, amb aquestes valoracions? No seria millor esperar-nos una mica de temps que la gent jugui, s'esperi, que vegi què és el que et proposa, allà on falla, què és el que no falla? Té sentit posar notes als videojocs al ser un tema tan subjectiu, perquè a la fi, oita, jo puc pensar que una mecànica m'agrada i a una altra no li agrada. O aquesta història m'agrada, m'atrau, o el world building és una puta merda, parlant en plata. Soñando en oro. També es pregunta... Soñando en plata, bajando al muro. Doncs no podríem dir que, per exemple, el Tetris és el millor joc, perquè, clar, per exemple, hi ha gent que dirà no, els que són els, com es diuen, els joder, t'ho diré, els speedrunners, no, com es diuen, els professionals que fan aquestes competicions de Tetris per aviam qui és el que guanya. De què rius? És que... De tu, Ric. Doncs això. No, sí, a veure, el problema és això. Entrem una mica i és una cosa que va optar, per exemple, ara tinc al cap i no és que sigui gaire consumidor,
però 3D Juegos va eliminar tot el tema de ficar notes numèriques o puntuacions numèriques per dir una crítica més desenvolupada i d'aquesta manera no tenies que donar és el millor joc, bueno, hi pots dir igualment, però no pots posar un 10, perquè és una cosa molt subjectiva i en què et bases? Vull dir, com introdueixes aquells valors? Simplement és maneres objectives i no tens res per escalar-ho. Per mi, pot ser millor o no el millor joc de la història? No, no ho és. Vull dir, no ha reinventat cap videojoc, no ha... No, és que no ha portat, vull dir, no ha portat res nou, em sap molt greu. Vull dir, és un joc que tu pots passar molt bé, que està molt ben construït, que no hi ha zero bugs, que no el problema és que ens tenen molt mal acostumats als videojocs ara últimament, que hi hagi bugs i que sempre els jocs no estan acabats quan surten. I crec que està molt inflat. Nintendo, sempre que treu un joc top i més una saga d'aquest estil, tenen tendència a inflar molt els jocs. I què passa? Què ha ficat de nou respecte al d'això? Que pots craftejar o muntar diferents tipus d'objectes? Vale, però és el mateix joc. No ens enganyem. No ens enganyem. I que hi ha coses millorades, seria com el bueno. God of War, no? Sí, és que seria això. Seria com... I al God of War sí que hi ha menys diferència respecte al primer. Sí que hi ha a nivell tècnic, a nivell gràfic, hi ha millores, però a nivell de jugabilitat és molt similar. Aquí, pel meu gust, i dic, no he jugat al Breath of the Wild, no he jugat aquest, i per mi dir que és el millor joc de la història, si més no, agafar-ho amb pinces. No dic que no sigui mal joc, però evidentment és molt bon joc, però ja titllar-ho del millor joc de la història, insisteixo, crec que és passar-se de frenada, no és un joc que hagi demostrat encara gaire cosa. Què et dic? Aportant mecàniques noves d'això. Vull dir, estan, per exemple, parlant del Tetris. De si el Tetris en aquest sentit, es podria dir que és el millor joc de la història. Hòstia, quants anys fa del Tetris que vam fer el nostàlgic especial? 40 anys? M'ho invento, No sé, o poder una miqueta menys. Tranquil·lament. Encara es fa competitiu, encara no sé què, encara es fan milions de coses. És un joc que va aportar coses noves a nivell de mecànica. Vull dir, jo evidentment no sóc un tecnòleg ni un especialista ni res, tampoc jugo a tant, però des de la meva ignorància em permet dir que, hòstia, va portar una mica el mecanisme o la manera d'estrès o el vici que pot aportar un videojoc com el Tetris. Aquí, en canvi, insisteixo, no aporta res nou. I ja dir-li que és el millor, no. El millor de l'any? Parlem-ne. El millor perquè és fàcil dir-ho quan tens un mercat que està tan erosionat, quan estan sortint jocs de mecàniques de merda, parlant clar també, de que està ple de bugs, que això, i ara, a la mínima que surt un joc que està acabat, I decent. i decent, ja és el millor de la història. No. Clar, això ens fa una mica equivocar-nos amb una mica amb el nostre criteri. Coincideixo bastant amb que amb la merda de videojocs que han sortit ara i de ports cap a PC i cap a altres plataformes, sí que dius, vale, de moment, el que deies tu, el que ha sortit fins ara, que és el millor de l'any, una mica bastant. Però recordem que 30 FPS i Nintendo Switch. O sigui, està bé, el joc es pot disfrutar, però la Switch demana que l'enterrin ja. Això és a part, Doncs Vull dir, no mirem en tècnica... Bueno, sí, vull dir, ja. no podríem entrar tècnicament perquè no podries comparar moltes coses, però, si més no, a nivell de videojoc com a tal, història, el que vulguis dir-ho, per mi no va. Ja està. Tu mateix, Kevin, l'última notícia. Vale, pues continuant amb el món dels videojocs, més o menys, tenim la notícia de que Europa aprova la compra d'Activision Blizzard per part de Microsoft, tot i que amb unes miques de condicions. Tothom es va sorprendre de que de cop el Regne Unit
va denegar aquesta operació perquè hi havia el tema del cloud gaming, que no volien que Microsoft tingués el monopoli. Vale? Llavors, ara mateix, l'operació s'encamina en un dels mercats claus, vale? Per la indústria del videojoc. Ara mateix Microsoft s'ha tret un gran pes de sobre, pot respirar bastant alleujada i, bueno, el que dèiem, no? Que fa aquesta setmana, o va ser el cap de setmana passat, Activision Blizzard, perdó, la Comissió Europea, vale, va aprovar l'adquisició d'Activision Blizzard per part de Microsoft, tot i que es tracta d'un OK subjecte a ple de compliments, vale, dels compromisos oferts pel gegant tecnològic, que busquen abordar diverses de les preocupacions, com per exemple el bloqueig de l'operació del Regne Unit. En el comunicat, que ja no sé ni parlar, deien, fins i tot si Microsoft decidís retirar si Microsoft decidís retirar els jocs d'Activision de PlayStation, això no faria mal, cap tipus de mal significativament la competència en el mercat de les consoles. O sigui que fins i tot, si tu agafes tota la part d'Activision i me la treus, és que no passaria absolutament res. I és que és veritat. O sigui, bueno, opinió personal, la gent seguiria comprant els videojocs de Microsoft. Ai, De d'Activision Blizzard, per PlayStation, tant. i de PlayStation, evidentment. No crec que afectés tant. No, i menys 100 jocs com, per exemple, un Call of Duty o coses així, és que això els comprarà tothom. O sigui, la gent, és com els FIFAs. Tu això, un FIFA, tu ara li canviaran el nom, però la gent el seguirà comprant. O sigui que... Doncs la recerca de la Unió Europea sí que va trobar possibles elements perjudicials per al sector de la distribució de videojocs a través del servei de streaming en el núvol, que és això que comentàvem. Al mateix temps que considera que aquesta transacció reforçarà la posició de Microsoft en el mercat de sistemes operatius per PC. Tot i així, l'organisme regulador es fia de Microsoft i ha autoritzat l'adquisició d'Activision Blizzard, que tots sabem que són bàsicament els propietaris de les IPs de Call of Duty, Diablo, Overwatch, World of Warcraft, que són uns gegants de videojocs, alguns ja no, però de moment... A canvi Europa ha d'unes dit, condicions, no? ok, A canvi d'unes condicions, no? evidentment, que ara és el que anem a repassar. Doncs la comissió ha trobat diversos remeis per fer menys probable aquest escenari i no són uns altres que compromisos ja realitzats d'una forma o una altra per Microsoft, que és incloure una llicència gratuïta per usuaris europeus que els permeti transmetre a través de qualsevol servei de transmissió de videojocs en el núvol de la nova elecció tots els jocs actuals i futurs d'Activision Blizzard per PC i consoles, per als quals tinguin una llicència, òbviament, si no, malament. Als proveïdors del núvol també se'ls oferirà una llicència gratuïta per transmetre aquests jocs. O sigui, en resum, la gent que vulgui transmetre en el núvol ha de tenir una llicència i Microsoft els hi ha de permetre. Si això està bé, perfecte. Si no, s'acaba el show. I ara anem per l'altra part, i és que l'escull del Regne Unit haurà de superar-se per via judicial en un procés que s'entreveu bastant llarg. Però la major preocupació per als de Redmond resideix ara als Estats Units, on la Comissió Federal de Comerç va presentar una demanda per bloquejar l'acord de Microsoft i, evidentment, Activision Blizzard a finals de l'any passat. De moment s'espera que a mitjans d'agost tinguem novetats, però no sé, això pinta per bastant llarg, No sé si tu quina opinió o valoració creus que podrem tenir amb això, Víctor? Doncs que hem d'esperar, sí que és un salt important per part de Microsoft de poder realitzar aquesta compra i un dels mercats de pes, com pot ser Europa, els hi permeti fer això, pot condicionar una mica les altres comissions com la federal o la CMA o el que vulguis dir-ho, de UK o Xina fins i tot, que encara queda pendent a Oceania. Però bueno, és una manera i, hosti, com a mínim que comenci a descavalcar això i les excuses que donaven per part de la Comissió Federal
o Regne Unit, per mi estan una mica desvirtualitzades i havien pres aquesta decisió persones que no tenen ni idea i que no estan dintre del sector, en termes generals. Ha quedat bastant explicat, la veritat. Doncs Doncs va, anem pel Víctor, següent. traient facts. Què et sembla? Doncs va, anem a per la següent o què? Doncs anem. Pel forat. I és que en aquesta creació, encara que no hi sigui en Bernie, ens submergirem en un món d'imaginació i exploració mentre debatem sobre les tecnologies futuristes en pel·lícules que tots nosaltres anhelem o que ens agradarien que es facin realitat. Degut a que en Bernie, com dèiem, no hi és, no ha pogut venir aquesta setmana, però tranquils, que la següent el farem treballar de valent, amb el convidat que tenim preparat, nosaltres ens hem vingut amunt. Des d'icònics vestits espacials fins a la intel·ligència artificial més avançada, les pel·lícules ens han mostrat una infinitat de possibilitats i ens han fet somiar amb un futur d'intervencions fascinants. Què farem? Doncs ens submergirem una mica en aquests universos cinematogràfics més apassionants, hem plantejat unes preguntes i les podem respondre d'alguna manera, a la nostra manera, gràcies al gran mite del cine com és en Kevin, o la ciència-ficció i la realitat i com convergeix amb la realitat la ciència-ficció. Només una cosa, imagineu-vos poder viatjar al temps amb un DeLorean, a l'estil de Back to the Future, o submergir-vos en una realitat virtual tan immersiva com Ready Player One, la famosa pel·li que es ficava les ulleres de realitat mixta, realitat virtual. I quin tal si tinguéssim un assistent personal tan intel·ligent i carismàtic com en Jarvis que podem veure a les pel·lícules d'Avengers d'Iron Man. Des del famós holodeck de Star Trek, allò sí que era una passada, fins als superpoders dels Venjadors, dels Vengadores. El nostre debat ens portarà aquest petit debat que podem parlar entre nosaltres, amb en Kevin i jo, no serà gaire extens i no hi haurà gaires punts de vista diferents, però entre nosaltres ens entendrem... Durarà 5 minuts? Sí, estic d'acord, vale, gràcies. Fins aquí la secció d'aquesta setmana. Doncs el nostre debat ens portarà una mica les tecnologies més increïbles. Però no sols ens quedarem amb la fantasia, també analitzarem com aquestes tecnologies podrien materialitzar-se en un futur més pròxim, discutirem els avanços científics actuals i de les recerques en curs en què ens acosten cada vegada més aquestes tecnologies que fins fa poc creien que no traspassarien la gran pantalla i a partir d'ara la tindríem. I què hem parlat? Vols començar tu amb un parell o començo jo? Va, començo jo. Vale? I tant que sí, va, començaré jo. O comences tu? Començo jo? Ai, no, para tu. No, ara tu. Comença tu. No, va, començo jo, va. Va, comences tu. Doncs va, el primer que ens hem plantejat és el tema de la teletransportació, no? Que vindria a ser explorar les possibilitats i els desafiaments que sorgirien si poguéssim teletransportar-nos a l'estil de Star Trek, perquè és una cosa bastant interessant i és que en un dels episodis que parlaven de Star Trek era d'agafar tota la teva composició atòmica, transportar-la a un lloc i que es quedés igual. Doncs clar, llavors molta gent es preguntava, sí, però i l'ànima? Es transporta també? Ets la mateixa persona quan d'un punt a un altre? Uau, Cuidado que hi ha. M'acabes de donar les ganes de conèixer el teu camell. Important, important. Doncs mira, es diu Gerardo, és veí meu. Hòstia, no, a veure, la teletransportació, a veure, estaria guai, però, mira, per exemple, parlem una mica d'això, no?, de com ho veuríem la realitat, sí que estaria interessant, i de fet el sincrotró, el CERN de Ginebra, sí que va experimentar amb aquest aspecte de la teletransportació i creuen que van ser capaços, amb un lapse de temps molt curt i amb unes condicions molt concretes, i va ser només un àtom, però va arribar a teletransportar un àtom. Vull dir, la teletransportació existeix amb unes condicions molt concretes, però va arribar-ho a fer. Vull dir, jo tinc ganes que arribi aquest moment i crec que en algun moment o altre sí arribarà, en comparació a altres coses. Perquè no som més que energia i l'energia es pot transmetre. Jo no sóc científic i no en tinc ni idea, però sí que crec que és una cosa que no s'anirà gaire allà i que hi ha la capacitat de que existeixi. Collons.
Bueno, d'aquí al CERN, nois, al pròxim directe d'allà al CERN. Connectem en directe. Pip, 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 pip. Sí, aviam, Víctor, el nostre corresponsal... Espera. El nostre corresponsal, aviam, Víctor, què ens pots comentar des d'allà? Doncs una altra de les qüestions... En fi, és lo que hay. Ha set gol, qui ha marcat? Evidentment, sí, gol al camp de l'Espanyol. Espanyol a segona, vamos. Guanyant amics, clar que sí. Jo, com sempre, si no faig amics, no sóc jo. Una altra de les qüestions que ens preguntàvem i que ens hem plantejat és el tema del viatge en el temps. Una manera, anem a posar-ho així, que segurament tots coneixem, que seria com viatjar amb el DeLorean, no? cap al futur, i també les implicacions que tindria això a nivell ètic i paradoxal de tornar enrere amb el temps, veure tu mateix i tot el que pot implicar, no? Perquè, és clar, si tu viatges al passat, si tinguéssim la possibilitat de viatjar al passat i et veus a tu mateix o els teus pares, clar, això t'afecta a la teva línia temporal, o sigui, es genera una línia temporal paral·lela, pots tornar... T'estàs anant al caire filosòfic, Això em flipa. Però... No, però que em refereixo que, clar, si tu tinguessis la possibilitat d'anar al passat i aniria a veure, m'hi encarregaria tal colleja d'espavila, nano, saps? Això també, jo seria el primer que faria. Et diria, mira, hi ha un punt a la teva vida, arribarà, tu tranquil que arribarà, en què aniràs a la universitat, vale? No hi vagis, deixa-ho estar, no és per tu la universitat, deixa-la. No, bueno... No sé, tu què en penses d'això dels viatges en el temps? Creus que és ho podrem arribar a veure o podrem... Sí. O sigui, segurament és una de les possibilitats que... Però a nivell tecnològic, tu creus que es podrà fer? Sí, o sigui, però no sé si passaran 100 generacions, Vull dir, jo crec que és el temps és relatiu, hi ha el temps la teoria del relativisme, vull dir, hi ha moltes coses pel mig, i jo crec que sí que és possible. És possible, encara no, evidentment, però sí que hi haurà possibilitat. Vull dir, en el sentit que un altre cop tornem a lo mateix, el temps és relatiu, som energia, ens podrem teletransportar, ens podem fer moltes coses i jo crec que sí que hi haurà un futur que ens ho permetrà. I ara, si em permets fer-te una pregunta, a nivell, si tu ara et diguessin, tu pots tornar al passat? Jo et pregunto, tu parlaries amb el teu jo de llavors? Home, com mínim s'encaixaria de la colleja que li hagués cardat, això sí. Vale, o sigui, tu no li diries, tu directament collejón i diries, no, ja està, espavila, perquè... que ets un empanat. Vale. Sí. Tu li diries alguna cosa de dir, oita, et passarà això, espavila, nano. Sí, tu aniries i li diries? Sí. Vull dir... Per què ens ha d'espantar això? No, jo trobo que hem de conèixer les persones tu mateix em refereixo a les persones, no ha de ser un problema. El problema seria per la persona el meu jo del passat que no sabria d'on venc. Allò sí que seria més difícil d'explicar, però de fet és una de les coses que més m'ha flipat i des de petit des de petit podríem parlar-ne, que més il·lusió em faria. I és anar al passat. I una de les èpoques que més m'agradaria és l'època medieval. No sé per què, però m'agradaria molt a l'època medieval. Molt. Una cosa que em fliparia. I fins i tot l'era egípcia també m'agradaria anar a l'antic Egipte. Però bueno, són coses que després de fer-me la colleja, seguidament sortiria ràpid i aniria cap allà. No... O sigui, tu l'única interacció que tindries amb el teu jo petit és colleja i vinga, cap al cotxe i tirar endavant. Sí, totalment. I tu? Jo? Jo, més que en el viatge en el temps, més que cap enrere, o sigui, jo tiraria enrere només per l'època del modernisme, anem a dir-ho així,
com dir-ho, l'època del 1800, una cosa així, és que ja estava tot una miqueta ja més modernitzat, anem a dir-ho així. A mi m'agradaria estar allà. Més que res per tot el renaixentisme i tot això, és una de les coses que a mi em criden més l'atenció. També s'ha de dir que vinc una mica influenciat pel tema però m'agradaria visitar aquella Florència, bueno, ja no només Florència, sinó tota aquella Europa més modernista. Sí, A mi m'agradaria. sempre ha estat molt encantat. Sí. La veritat és que sí, sempre he estat una mica Va, anem una mica a l'idea que d'això, una altra de les coses més importants, ja hem dit abans el tema, és el tema del Ready Player One, la realitat virtual immersiva, els típics de ficar-te un trajo sensoritzat, moure't per un món, el metavers, allò que dèiem que estava intentant desenvolupar una mica l'empresa de Facebook, Meta. Jo aquest sí que el veig molt més factible, una mica més present, el podem veure a Ready Player One, o fins i tot, entre cometes, ho podríem arribar a entendre com a la pel·li de Matrix, on es connecta dintre d'una computadora i ell viu, bueno, o desenvolupa unes tasques dintre d'una computadora, i jo aquest sí que li veig més factible i que no triarem gaire. Vull dir, des de la meva experiència i la desinformació, jo veig que, per exemple, en 10-15 anys serà una cosa que estarà molt més desenvolupada i que ens permetrà una mica això, una realitat virtual molt més immersiva amb tecnologies. Si ens fixem en 4 o 5 anys com s'ha democratitzat totes les ulleres virtuals, que és una cosa accessible i que va millorant aquestes tecnologies com a tal. I aquestes sí que les veig més capaces d'existir en breus. Tu, Kevin? Jo crec que jo penso que això de la realitat virtual a mi és una cosa que no m'agrada gaire, perquè no sé, ja tens o sigui, tu tens el món virtual, evidentment, que és el que tenim ara, però, ostres, tenir com una realitat alternativa i tal. És que a mi hi ha una imatge que em va xocar moltíssim, que ja la vaig explicar la setmana passada o l'altra, és que en una platja hi havia un nano amb unes ulleres virtuals allà a la sorra i veies al voltant tot de nens jugant a la pilota, amb els castells i tot això. I, hòstia, ho vaig trobar tan trist que un nen estigués així ja, en comptes de treure les ulleres i disfrutar de lo que és una platja, al mar, saps? I jugar. No sé, jo trobo que és, o sigui, com dir-ho? O sigui, és com estar davant d'un ordinador que tu dius, sí, estàs en un món virtual i tal, sí, però no t'emportes l'ordinador a la platja, saps? O sigui, no t'emportes... O sigui, perquè tu, per exemple, també et pots portar el mòbil, et pots portar la Switch o et pots portar una consola portàtil, però segueixes estant en el lloc. Entre cometes, o sigui, no sé si m'explico, no t'aïlles del tot. I sí, o sigui, que no m'explico, vols dir? Sí, bueno, jo entenc que una mica, vol dir, quan hi hagi vestits sensorials i aquestes coses sí que et permetrà arribar fins i tot en aquell punt. Vull dir, mira, una pel·li una sèrie que està molt extensa i que ens permetria poder idealitzar aquest concepte és Upload de Prime Video. I és que allà podem veure, per exemple, que un cop morts et pots traslladar a un servidor i es trasllada la teva ment allà. Bueno, pues, entre cometes, hi ha un personatge que es pot arribar a ficar un vestit i té capacitat de tenir les sensacions d'estar amb una persona que, bueno, evidentment, està morta. Si arribéssim per lo que sigui en aquella capacitat de tenir aquell vestit, vull dir, no cal que sigui molt acurat, tu t'estires a la banyera, et fiques el vestit i tu pots arribar a sentir tot el que hi ha en aquest metavers. Jo no ho veig tan llunyà, vull dir, l'altre dia vaig provar una formació, l'altre dia fa un temps, uns guants que et permeten tenir la sensació de fred i escalfor. I és una cosa que dius, hòstia, és brutal. A partir d'uns panells metàl·lics et permet tenir aquestes sensacions i realment ho sents. Un cop jo crec que es desenvolupi com toca i amb els recursos que toca aquesta tecnologia, serà molt fàcil poder-ho
poder arribar molt més enllà amb la realitat virtual immersiva. No ho veig de molt descarat, Sí, No sí, sé. no? Home, aviam, tot el que, evidentment, de tot això anirà més i arribarà un punt en què, com dius tu, et fiques un traje en un habitacle allò més especial, com per exemple aquests que juguen que ara no me'n recordo el joc, però bueno, que tu, com si fos un laser tag, però que és amb VR, i que tu tens com una plataforma en el que si tu corres, o sigui, tu estàs quiet, però té com una cinta que es mou, i tu et mous amb la cinta i tot això, i té un oscil·lador també que gires i tot això que està guapo. I clar, si et fiques aquest traje que si, jo què sé, si passes per una zona d'aigua potser et notes allò moll, saps? O el fred o una cosa així. Clar, tot això Sí, poder sí. serà una cosa molt més desenvolupada, però... I en relació amb això, sincerament, una mica, una de les tecnologies que hem vist al cinema i potser ens agradaria molt poder tractar serien els exoesquelets, no? O les millores corporals. Tots tenim al cap la Iron Man, la típica armadura d'Iron Man, o fins i tot una mica aquella armadura una mica que semblava una nyigui-nyogui, però que té sentit, la Edge of Tomorrow, que crec que és d'en Tom Cruise, que tens com un exoesquelet que et permet donar habilitats que fins ara no tenies. Això és una cosa que a mesura que n'ha passat el temps ho veiem molt llunyà i ara sí que ja comencem a interioritzar que és una realitat bastant evident. Tenim tots al cap també els robots de Boston Dynamics, no? Vull dir que són unes estructures humanoides amb capacitat de fer l'hòstia. Imagina't de fer un sistema similar i integrar-ho a les mateixes persones. Això jo no crec que s'anirà gaire enllà i en breus podem arribar a vestir. Ja existeixen uns tipus d'exoesquelets que et multipliquen la força, però bueno, amb un factor de multiplicació bastant baix, però en un futur que quan es millorin bateries, quan es millorin algunes condicions d'accionadors, etc, que es pugui integrar a alguns llocs, sí que li veig molt sentit. I no crec que ens anem molt enllà, Home, jo suposo que el tema d'exoesquelets, suposo que, evidentment, com sempre, el primer anirà cap a l'exèrcit i tal, però després, a nivell de les persones, o sigui, a nivell civil, una de les coses que estaria molt bé pues, seria doncs, coses com a l'obra o coses així que requereixin esforços físics continus o coses així que sigui més fàcil. Home, això seria una molt bona aplicació. Allò de dir, bueno, hi ha certes feines, o per exemple els bombers també, a l'hora de... o policies, a l'hora de socórrer qui sigui, doncs oita, un exoesquelet, si tens un multiplicador de força pots moure la runa i tal per salvar les persones i això és una de les bones aplicacions que podria tenir. Tu si tinguessis un exoesquelet, quina part voldries desenvolupar més? Vaja. Bueno, no perquè no té os, però... No, home, jo més que res, el tema seria braços i... Bueno, tot. Braços, cames i esquena. Però... La gràcia seria fer-ho servir, no? Que la gràcia seria fer-ho servir. Bueno, sí, seria per... Home, jo per mi sol no, perquè no tinc... O sigui, no vaig a tirar parets ni res, però... Però si vols desenvolupar el que... No, això ja no es pot desenvolupar. Això es queda tal i com està. A partir d'aquí, poca cosa podem fer-hi res. Quina tontura, com no li tiri abono perquè creixi, poca cosa podrem fer. Doncs, una altra de les tecnologies que estaria molt bé seria el tema de les interfícies cervell-computadora, que seria, perquè tinguem una idea, la connexió directa de la ment humana amb el que vindria a ser un ordinador o un servidor, el que sigui, perquè ho tinguem una miqueta tots al cap, com seria Matrix o Ghost in the Shell, que tu a Matrix doncs, tenies allò que la connexió aquesta d'aquí darrere la nuca, que et connectaves D'on? al servidor. Darrere d'on? Aquí darrere la nuca. Aquí darrere a la nuca. No es diu nuca? Nuca no és un nom de gos.
Nuca! Perdoneu, disculpeu, senyor Pompeu Fabra, dispensi vostè. Nuca! Nuca. Ai, M'ha sortit el castellà de dintre, perdó. Espero que em dispensi el senyor Pompeu Fabra que tinc aquí amb mi avui. El mestre català, li diuen. Nuca! No sé, aviam, jo... No mosseguis. ja tenim la tonteria. Bueno, també s'ha de dir que un dia vaig dir polsar en comptes del polze. O sigui, aquell dia sí que van ser bastant riures. Però bueno, en fi. Ai. No sé, tu creus que seria una bona tecnologia o seria lo típic, no? De que fiques la teva ment, et domina la màquina i au, fins després. De fet, hi ha una empresa de l'Elon Musk, no recordo el nom, la veritat, que està desenvolupant aquest tipus de tecnologies que són implants per incloure al cervell i poder manipular, bueno, i ser un home màquina. És a dir, que puguis manipular certs dispositius, evidentment. Hòstia, amb certes limitacions, però sí que, ja et dic, Elon Musk està treballant amb aquesta empresa. I no ho veig molt factible, vull dir que això és una cosa molt enllà, vull dir, no crec que se'n vagi gaire enllà al moment de que tinguem integrat el telèfon al cos, bueno, a dintre. No. Home, això estaria guapo, eh? O un GPS aquí incorporat a l'avantbraç, una cosa així. Bueno, de fet, mira, he estat llegint avui una notícia de que un dels creadors... Bueno, Neuralink es diu, ara m'ha vingut al cap. L'empresa es diu Neuralink, que és d'Elon Musk. Doncs he llegit una notícia que els creadors del primer iPhone han creat un concepte nou que està en fase de desenvolupament que es diu Humane, o alguna així, no sé com es diu, ben bé, com es pronunciaria en anglès, i que estan parlant d'un nou dispositiu que estaria molt més integrat, de que no seria un dispositiu mòbil com a tal, vull dir, no és una cosa que no coneixem, i que es ficaria com un pin, per dir-ho d'una manera. Vale? I d'això, quan tu fes falta, projectaria la informació quan tu passessis la mà, quan tu decidissis. I és un concepte que s'està treballant bastant i que seria com un nou dispositiu que no està al mercat. Va, i anem per l'últim, Kevin. Estàs mutejat, xupito... Sí, xupitito una altra vegada. Som-hi. Doncs l'última tecnologia de la que volem parlar serien el tema dels hologrames i les projeccions en 3D. És que ahir vaig fer una mica de Big Box i encara ho porto. Doncs explorar una mica el que seria la tecnologia d'hologrames i les projeccions 3D i com influiria això en la comunicació, l'entreteniment i la publicitat. Evidentment, com hi ha algunes ciutats que tenen el típic, no? Aquests anuncis en 3D de taurons o dinosaures i coses així, que evidentment, que també es poden veure a les pel·lícules de Star Wars o la de Blade Runner 2049. Home, seria una cosa... Bueno, que també, i si malament no recordo, hi va haver-hi un dels concerts de Michael Jackson, que era un... O l'ABBA, holograma, els últims concerts com d'ABBA, es deia? ABBA ho han inclòs. Must Go On, pot ser? No ho sé, però jo sé que ABBA ho ha inclòs. El de Michael Jackson? Com? The Show Must Go On? Això no era de... És que ara no me'n de recordo. Queen? Sí, però em sembla que el d'això també era així. Espera, deixa'm... No era Hihi? El Ayuwoki, no? A veure, simple... Hòstia, quina tonteria que tenim a sobre, tio. Que es nota que estic cansat, A veure... Sí. Això és una cosa que ABBA ja ho té. Vull dir, ha fet una sèrie de concerts que no sortien els seus cantants. De fet, un segur que no, perquè ja ha mort fa poc. Però que eren hologrames i que es veien ells tocant el piano o cantant fins i tot. Vull dir, no és una cosa... El que passa... Què és el que passa, com diria en Kevin? És el que falta... Faltaria una cosa una mica sense tecnologies de llums o algunes coses que ens impedeixen fins ara. Ara tenim poder, des d'un punt concret ens permet interpretar que és un holograma. Altres no.
o un ventilador, el típic ventilador que s'il·lumina i fa les formes. No ho sé, això sí que jo crec que és un element òptic físic i sí que li veig una mica més de temps per... Com coneixem Star Wars, per exemple, Crec que li falta una mica. O fum, fins i tot un fum. Necessita un lloc per propagar-se la llum. I això, jo crec que és una mica més difícil. O poder amb làser. Amb làser sí que pot ser. Demano disculpes pel tema de Michael Jackson, que es deia... Era un concert, no un tour, demano perdó primer de tot, que era Come Back to the X. The Show Must Go On. El mateix que has dit abans. Evidentment. I ara m'acaba... Era... Van fer una cançó que era The King is Gone, The Beat Still Goes... The Beat Goes On and On, perdó. M'ha quedat claríssim. I fins aquí el noticiari d'avui, així que moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. O sigui que va, anem per la següent secció. Anem per la següent secció, va, gas. Perquè ja no sé ni quina és. Nostàlgic. Hem deixat de banda el nostàlgic, com ja sabeu, parlant d'una efemèride de la setmana i intentem desenvolupar una mica de les seves curiositats. I aquesta setmana hem deixat de banda el famós Pac-Man o fins i tot... Ui, com... que ho feu... I trec el pollastre, saps? Una mica més i et mates, tu. Sí. Doncs, i fins i tot hem deixat de banda REC o el famós joc de Pac-Man. I per què? Doncs fa uns anys, exactament, un 17 de maig del 2009, un joc revolucionari va arribar a les nostres pantalles i va captivar la imaginació de milions de jugadors. És un títol que ens ha transportat a mons infinits i ens ha desafiat amb els seus píxels, perquè sí, està en píxels i són així de gruixuts. Bueno, vull dir, així gruixuts ho estic fent amb la mà com si fos allà un dònut, I ens ha ensenyat que la creativitat no té límits. De quin joc estem parlant? Bé, us donaré una petita pista. És un univers quadriculat, ple d'aventures i sorpreses. I dir, bueno, Víctor, hi ha molts jocs amb cubs. Bueno, espera't. És que aquest joc ha estat un fenomen global, obrint les portes a una comunitat apassionada i creativa. Vull dir, podem arribar a veure mods, modificacions, mapes... la comunitat ha creat realment coses impressionants. I ens ha inspirat... perdoneu, és que tinc ganes de treure un pollastre, però, nano, serà tot un corral, Disculpeu. Ens ha inspirat a jugadors de totes les edats a construir, explorar i deixar volar la seva imaginació en un món digital únic. Vull dir, crec que no hi ha persones que no hagin jugat a aquest joc. Al llarg dels anys ha evolucionat i ha crescut, afegint noves característiques i desafiaments que mantenen els seus seguidors enganxadíssims. Ja et dic, jo crec que encara el tinc instal·lat. No sé si jugo, però encara el tinc instal·lat per si un cas. Però el que descobrirem avui són les curiositats i secrets darrere d'aquests jocs, coses que tal vegada no sabies i que segurament us sorprendran alguna. Així que prepareu-vos, us diré alguns tipus d'això i realment ara ja a aquestes alçades de la petita introducció sabeu de què estic parlant. I és hora de parlar de les curiositats d'un joc llegendari que es diu Minecraft i realment ens ha canviat la vida molt i el concepte del sandbox Mira, abans parlàvem una mica de què ha portat el joc de Zelda nou a la indústria. Realment no ha portat gaire coses a nivell de mecàniques i en canvi aquest sí que podríem parlar que és un videojoc que ha canviat una mica el paradigma dels videojocs aportant un món il·limitat o no, això ja ho veurem ara amb una de les curiositats, i que el tema de crastejar, passar hores a editar, crear mods, crear contingut a partir de la comunitat, jo crec que ha estat un dels jocs que ens ha deixat més fora de lloc. Què n'opines, Kevin? Home, jo crec que és un joc... Va ser molt innovador en el seu moment i que al principi va passar una mica, no desapercebut, però sí que no tenia tanta afició com hi ha ara, no? Que hi ha coses o sigui, la gent fa sèries, hi ha mods, hi ha tot el que vulguis i més. O sigui, és una passada. No, evidentment és un dels videojocs... No. Evidentment és un dels videojocs que més ens ha marcat en moltes generacions. Vull dir, evidentment, estem parlant del 2009. Nosaltres que tindríem, bueno, ja teníem pèls a la xella,
però ja tenien poder uns 17 anys, però ens va enganxar una època que, per poc que sí que estiguessis una mica ficat en el món dels videojocs, va ser una cosa que ho va patar molt. Vull dir, no... És un món espectacular. I començarem per això amb unes de les curiositats, i és que el món de Minecraft és pràcticament infinit, com comentaven, amb una superfície de més de 4.000 milions de quilòmetres quadrats. Això significa que seria impossible explorar tot el joc, fins i tot si juguessis durant tota la teva vida. Vull dir, quantes hores seguides has jugat a Minecraft, Kevin? Seguides. El màxim que hi he jugat potser serien unes 5-6. Allò el dia que més li he donat. Hòstia. Bueno, ja són Potser, hores, doncs? Bueno, Bueno, és veritat, és sí, que pot ser... tu li cardes un vici important a les coses, Bueno, a veure, si fos un vici important serien unes 14, 15, 16 hores, però em sembla que m'estic 15 hores davant d'un ordinador i em sembla que em dona alguna cosa, Va, digues tu la següent. Doncs va, la següent és que el dissenyador suec, Marcus Persson, volia crear un joc sandbox, Marcus Persson, Vaya Persson, volia crear un sandbox, vale, per rellençar Mojang, que per qui no sàpiga què és un sandbox, és un joc amb una extensió molt gran que tu pots fer literalment el que vulguis, vale? Que és el que vindria a ser el 90% de survivals o jocs de crafting. Doncs volia rellençar Mojang, que per llavors era la seva empresa, però incloent també doncs, el que comentàvem ara, crafteig i fins i tot aquests tocs de supervivència que li donaven aquest punt de dificultat. Doncs va començar a treballar en el que va ser Minecraft un 10 de maig l'any 2009, vale? I literalment 6 dies més tard, i després, evidentment, de corregir errors de programació i versions, doncs la versió alfa de Minecraft es va fer pública i des de llavors, pues, todo lo que va després és història, no? Doncs vols fer tu aquesta? Va, som-hi, el faig jo. Anem alternant, sí. Els creepers, el famós bitxo que tots tenim al cap i que ens es pot al cap, la veritat és que ens es pot dir literalment, un dels enemics més temuts de Minecraft van ser creats per accident, per Notch, mentre treballava en el disseny del videojoc. És que originalment anaven a ser porcs amb pell de cactus. No sé com vosaltres sou capaços d'imaginar-vos aquest concepte, però un error de programació va fer que explotessin en acostar-se a un videojoc i a partir de llavors, ja dic, és el poder dels bitxos que nosaltres tenim al cap i més idealitzats. Que bueno, que això era literalment, a dia d'avui també, és sentir això i córrer. O sigui, tens aquests 2 segons d'entre que sents la metxa i volar, literalment. Hòstia, doncs, sí. Doncs, continuant amb les curiositats, és que en els 6 dies aquests que va utilitzar en Marcus Persson per desenvolupar Minecraft, inicialment aquest projecte no s'anava a dir Minecraft, sinó que s'anava a dir Cavi Game. Ai, anem a jugar al Cavi Game. Sort que és de cavernes. De Cabify. De Cave, no? Cavi... no, és el teu diminutiu. No hi ha... És Cavi. És Cavi... Mare de Déu. Va, fora. Següent. En Minecraft, els porcs es poden ser zombificats. No sé si estàveu al cas, per l'efecte d'un llamp durant una tempesta. Això els transforma en porcs zombis. Jo, si dic la veritat, mai els he vist. Que són agressius i t'atacaran. Imagina trobar-te amb un porc enfurismat mentre explores. Hòstia, mai ho he vist. Mira que he dedicat algunes horetes a aquest videojoc, i no em sona haver-lo vist mai. Jo tampoc recordo... O sigui, no recordo haver vist mai que si li cau un llamp es transforma en zombi. Home, que jo ho tindria en compte si els zombis l'ataquessin, però si no... Pues som-hi. Següent. No sé, doncs, parlant d'animals, en comptes del porc ens anem amb els gats, i és que els gats a Minecraft tenen una animació especial quan es troben prop d'un tocadisc
amb música, evidentment, reproduint-se, i se comencen a moure's al ritme de la música. O sigui, tu estàs a la teva base, fiques allò una bona batxata i els teus gats, doncs, se t'acompanyen i tu allà... Pim, Com aquesta cançó ara que no para de sonar de Breath of the Wild, tio. Em moro aquella cançó, eh? La de Gigante? Ah. No. Quina? És una cançó que han tret ara que és com una batxata de Breath of the Wild. No para de sonar tot arreu. Hòstia, sí? Sí, és brutal. Ja Hòstia, quan no l'he escoltada, aquesta. Ara perquè no puc passar-lo per aquí, pel programa, però hòstia, està xula. Què més? Doncs al Minecraft, els vilatans tenen una habilitat única per detectar quan un jugador té una poma d'or. Un objecte molt estrany, realment. Vull dir, l'has de craftejar o és una cosa bastant complexa. Doncs si el jugador s'acosta a un vilatà amb una poma d'or, el vilatà correrà cap a ell per intentar intercanviar-la. Això sí que m'ha semblat curiós, perquè a vegades que costa moure alguns vilatans o has de fer virgueria, si realment tens una poma i et segueix, et dona molt de joc. I continuen una mica amb això... Sí, t'agafo aquesta. I si continues una mica amb això de les pastanagues, hi ha pomes daurades i pastanagues daurades, doncs si li dones una pastanaga daurada en un zombi, se la posarà al cap com si fos un casc. És un toc de... és com una cosa de moda molt trendy per als zombis de Minecraft. Home, és que ells també tenen dret a anar guapos. A veure si ara no es poden ficar una pastanaga daurada al cap. Joder. Totalment. Doncs, des de que es va iniciar el projecte de Mojang fins al 2014, vale? Aquesta va ser una empresa totalment independent que va ser un creixement exponencial en quant a jugadors, però Pearson volia que el seu estudi fos adquirit per un gran gegant de la indústria, concretament de l'oci electrònic, perquè la tingui qualsevol empresa així només per fer calés, doncs home, millor que s'hi dediqui algú que li vagi a donar una mica de carinyo. I el compte oficial de Mojang va publicar un tuit sobre possibles interessats per la compra i 3 mesos més tard Microsoft va dir cuidao, aquí venim nosaltres. I va publicar la compra de Mojang per, una cosa super fàcil de 2.500 milions de dòlars. O sigui, Gairebé res. Gairebé res. Ojut, que Joc Creuat ens acaba de fer una raid d'11 espectadors. Gràcies, guapíssims. Com ha anat el programa? Setmanal, què? Molta fat o no? Bona tarda a tots els que passen per aquí. Hola, raids! Grande! Espera. De què heu parlat avui? Hem de fer... Cetri. Això... Ara. De què heu parlat? Suposo que heu parlat de... Retro Barcelona. Hòstia, que guai, amb en Xavi Gómez. És veritat, sí, ho he vist avui. Ho he vist. Molt guai. Una mica de Zelda, hòstia, Zelda, eh? Avui hem estat parlant també del Zelda. Una mica com estan inflant una mica les notes, em sembla a mi, eh? Una mica. Molt guai, heu parlat de Xbox o no? Hòstia, com Xboxers, tio. Hem de... A veure si es realitza la compra ja, desbloqueja tot això, Hem de fer pinya. Lo d'Europa. Molt bé. Hòstia, doncs, mira, després quan acabem nosaltres m'hi passaré i ho haurem diferit. Però m'agrada molt aquestes entrevistes que realitzeu vosaltres. Estan molt xules i hi ha gent que realitza contingut en català. Molt guai. Sí que s'està fent llarg, s'està fent molt llarg. Ja sabeu, jovent, si us interessa també contingut en català, Joc Creuat, els hi doneu un follow i subscriu-vos al canal de YouTube i seguiu a Instagram. La veritat és que ho realitzen bastant millor que nosaltres, però bueno. Sí. Tampoc estan deixant la llista gaire alt per part nostra. Ja, tampoc és gaire difícil, no? Però bueno, és el que hi ha. Molt bé, doncs mira, seguim per la següent curiositat de Minecraft, i és que una curiositat que segur que heu vist però potser no us heu adonat que existeix és que resulta que Minecraft et mostrarà un error ortogràfic en els seus menú d'introducció. I és que, no obstant això, aquest error ortogràfic sol es pot veure un entre cada 1.000 vegades. I no sé si ho heu vist mai, és que quan executem Minecraft et pot tot sortir el nom de Minecraft. Vull dir, és una cosa molt... una patada que et vola al cap, realment, i no m'hi he trobat mai, no he executat 10.000 vegades el videojoc, però pots arribar a veure que et surt el nom Minecraft. No sé, no és un easter egg, simplement que és un error de programació per part dels desenvolupadors de Minecraft. Està tenint una festa aquí en Kevin amb la càmera
Que no sé Sí, si és que efectivament. et dius ara Avui- Nikon o Kevin. Avui ha decidit la càmera fer l'imbècil. Mira que de normal no me la fa, però avui ha dit bona tarda, què tal? Va, I res, aquí estem. digues l'última, Doncs va, te la deixo. vaig a fer l'última. Vinga, va. Doncs per acabar, una curiositat bastant divertida és que dins el joc, si alimentes un pollastre amb llavors de carbassa, el pollastre es converteix en un pollastre zombi gegant nomenat Zombi Gallo. O sigui, aquesta sí que no me la sabia. Dic, quan he llegit, dic, what? O sigui que res, després quan acabi el programa a descarregar Minecraft i el primer, creatiu i un pollastre i donar-li llavors de carbassa. Aviam què passa. Doncs va, doncs anem per l'última secció del programa. Kevin, tu mateix. Pues som-hi. El Rànquing Geek. Doncs bueno, avui al rànquing tenim un rànquing una miqueta bastant durillo avui, eh? O sigui, avui tenim dues persones, per no dir dos llamp de dones del món del cinema que han vingut a Repartir estopa, a repartir una mica d'estopa i unes quantes hòsties. Per posar-vos en context, avui tenim un pedazo de duel entre Ellen Ripley i Sarah Connor, ¿vale? Per qui no ho sàpiga o per qui sigui un ignorant de la vida, que això fins i tot ho sé jo. Ellen Ripley és la tinent de la primera pel·lícula d'Alien, ¿vale? Que és una dona que no li toqués gaire la moral. I, bueno, i després tenim a Sarah Connor, que qui no sàpiga, qui no s'hagi vist l'espècie de Terminator, bueno, no sé què fas en la teva vida. Que aquesta dona també és d'armes tomar, o sigui, cuidado. Doncs aquestes dos pedazo de protagonistes femenines de dos pedazo de pel·lícules de ciència-ficció són conegudes per la seva valentia, determinació i habilitats per sobreviure en situacions extremes. O sigui, en una tens un alien que vol és matar-te i a l'altra tens màquines que volen matar-te. O sigui, va de matar la cosa. Però la pregunta que us hem plantejat és, en una guerra o en un conflicte, qui creieu que aguantaria més? O qui creieu que repartiria més? Que repartiria més hòsties? Doncs, en un cantó, us plantejàvem Ellen Ripley, intrèpida tinent i supervivent de la franquícia d'Alien, coneguda per la seva intel·ligència, coratge i per la seva capacitat per adaptar-se a qualsevol amenaça extraterrestre, perquè és que si no, a la pobra se la menjaven, literalment. I a l'altra cantonada doncs, tenim a la Sarah Connor, que em sembla que la figura més clau de tota la sèrie, que bàsicament és la que fa que sobrevisqui la humanitat, i comença com una dona qualsevol, que dius, bueno, em dic Sarah Connor i sóc un ésser humà i estic vivent, però llavors resulta que el destí li guardava un futur una miqueta més complicat. I resulta que, evidentment, doncs, és l'objectiu del cíborg assassí, del T-800, que ve del futur per matar-la, per dir, noia, si et mato tu, et dominem les màquines, però no va acabar gaire bé la cosa, que diguem. I, bueno, us van plantejar les preguntes. Tu, però abans de donar el resultat, tu, Víctor, si tu t'haguessis d'endur a una de les dues, tu a qui t'emportaves? Jo crec... O qui creus que tu diries, aquesta dona... Per mi em té enamorat l'Ellen Ripley. Potser més aviat per l'actriu, però Ellen Ripley té una actitud més... Bueno, l'altra és... Bueno, és això, no deixa de ser molt més freda, la Sarah Connor. Bueno, ho podem veure en pantalla per qui ho estigui veient i per qui no ho vegi ho podrà buscar per internet, ho deixem fàcil. Però per mi em dona una actitud una mica l'Ellen Ripley més lluitadora, saps? L'altra és molt més freda, més... No sé, és que no li vull fotre la pota perquè tampoc sóc molt fan molt seguidor de tots els intríngulis de les sagues, però l'Ellen Ripley sempre té un no sé què, un sex appeal, per dir-ho manera, té... Ja no només això, sinó l'actitud en prendre els problemes que té un més encant que no pas la Sarah Connor. És massa freda. No sé tu. Doncs mira, jo prefereixo abans la Sarah Connor, què vols que et digui? Jo, quan vaig veure les dues pel·lícules, evidentment quan era gran, quan van sortir jo em sembla que ni havia nascut, si més no la d'Alien. O era un nen.
Jo em va agradar molt més l'actuació i el que representava Sarah Connor, que és, diguem, com l'últim estertor de la humanitat i que literalment ve un cíborg del futur a matar-te únic i exclusivament a tu. I, hòstia, m'ha agradat molt més el paper o la figura de Sarah Connor que no pas la d'Ellen Ripley, que, ojo, que tampoc la menyspreu, simplement, perquè a la pel·li d'Alien també, cuidado, deixa-la córrer aquesta senyora, també, O sigui, amb una nena a sobre i amb una pistoleta matant aliens. O sigui, la senyora se les portava. Totalment. Doncs què? Quin ha T'imagines estat que els ara estava resultats? mute tota aquesta estona? Bueno, el ritme que portes jo, últimament, no... Sí, o sigui, jo m'hagués cardat un tret, literalment. Doncs anem a resoldre qui ha estat el guanyador, bueno, la guanyadora en aquest cas. Doncs quin ha estat? Vaja, m'he confós. T'has colat. Per això no passa res. Deixeu-me... Molt bé, dinamisme. Així m'agrada. És el que et defineix. Sí, em diuen el noi, Ja n'hi prou, va. Que ja el suspens ja l'acabo de matar, o sigui, amb el... Doncs la guanyadora literalment l'he assassinat. Ha sigut Ellen Ripley. O sigui que tu t'has emportat... Tenia el sentiment aquí. Tenies el sentiment. Home, ha votat bastanta gent. Sorprenentment, ha votat bastanta gent. No m'ho esperava que la gent coneixeria o seria tan seguidora d'aquests personatges. I... Bueno, molt bé, a veure, he de dir que no he vist el resultat, simplement he vist el número de participants i estic bastant d'acord amb el resultat, com estava exposant. Trobo que és un dels personatges més top gairebé del cinema, m'atreviria a dir. Una de les dones empoderades que més... Bueno, vull dir, pots arribar a pensar dones en el cinema que tenen més... Bueno, poden transmetre més poder i jo crec que la podries parlar d'ella, tranquil·lament. Molt bé. Molt bé. Bueno, doncs fins aquí el programa d'avui. Fins aquí el programa d'avui. Només ens queda dir que la setmana que ve tindrem un convidat bastant guai. Bueno, ara enganxarem una sèrie de setmanes bastant top, i és que ens acompanyarà la setmana que ve en Pol Bassó, que també conegut com Polícules... Sembla la fira, tio. Sembla la fira, això ja, Perquè no tinc el dels autos de xoc, si no te la posava, perquè no la puc posar perquè ens rebenten el canal, no? Però... Doncs la setmana que ve ens acompanyarà en Pol Bassó, també conegut com Polícules, que, bueno, per estar a totes les xarxes com a TikTok i a Twitter i a molts llocs i tot el dia fa contingut. I estem molt contents i podrem parlar del cinema, de la situació actual del cinema, de la situació actual respecte a les plataformes de streaming i com, bueno, i altres coses que debatrem sobre sèries, sobre coses més concretes. Estem bastant contents com a ignorants poder portar aquest tipus de persones i que ens puguin deixar en evidència lo ignorants, i podríem ser més despectius en contra nostra, però que ens puguin exposar i donar molta informació sobre la situació actual del cinema. I res, després d'aquest petit anunci, per qui no ho sàpiga, també hem anunciat els altres convidats que vindran, però això ho podreu veure només a l'streaming. Deixarem per aquí el programa d'aquesta setmana. I, Kevin, moltes gràcies per fer aquesta balada tan personal, tan única. Aquesta setmana només hem pogut ser tu i jo, en Berni segurament ja s'hi sumarà, i la resta hi haurà una setmana que serem 6 persones. No vull donar més informació, serem 6 persones. O 7 o 8, depèn. Exacte. I ja en res o no res comença un mes important a nivell de videojocs, i a veure si donem la talla, que això serà el més difícil per part nostra. Kevin, moltes gràcies per ser-hi una setmana més. Això ha semblat... Bueno, convidar-te. Era el que et tocava, no tenies més. Ha semblat la fira, això, i els hermanos Ordóñez vindran aquí amb l'autos de xoc. I res, aquí en Víctor, una setmana més. Moltes gràcies per ser-hi. Penseu que ens podeu seguir a les principals xarxes socials, com pot ser Twitter, TikTok, Instagram i tot el que us vulgui passar pel cap, i les principals plataformes de streaming. Ens agradaria que ens seguíssiu per saber que esteu allà. Una abraçada ben forta. Adéu, adéu. Fins la setmana que ve. Adéu.
Fins aquí el Gignorants d'avui. Ens podeu trobar cada setmana a aquesta hora a la ràdio, a Instagram, Twitch, YouTube i Spotify. Fins a la setmana que ve.